Moltes gràcies. Ara continuem amb el Joan Simó, que ell és el que ens farà la presentació del passat, present i futur de la millora genètica a Catalunya i és el que ja a partir d'ara farà la moderació i farà que presenteu les vostres comunicacions, etc. Joan Simó és de la Fundació Miquel Agustí de l'Escola Superior d'Agricultura de Barcelona. Benvingut. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair als organitzadors el fet de convidar-me i donar-me un pes tan important en la xerrada. Bé, el títol és molt ostentós perquè intentar explicar el passat, present i futur de la millora genètica de Catalunya en 20 minuts, com podeu comprendre, és una cosa impossible. Tot això venia d'un congrés que vam iniciar fa un mes, més o menys, esperem que aquest congrés es repeteixi cada any, que és una jornada sobre la millora genètica precisament de Catalunya, i aquest primer any el que vam fer és intentar situar-nos i precisament vam parlar sobre el passat i present i una mica sobre el futur de la millora genètica de Catalunya. Jo el que venia avui a explicar-vos és una mica un resum del congrés, torna a ser una cosa que és impossible, un congrés de 6 hores, resumir-nos-ho en 20 minuts. Llavors he intentat centrar-me més en la part que ens toca més de prop, que és la història de l'Escola Superior o de la investigació feta a partir de la Diputació de Barcelona, i després us he plantejat algunes conclusions finals que van sortir al llarg del Congrés a moda de que puguem fer-lo servir si us sembla bé després en el debat final. Aquí teniu els actors que van venir a la xerrada i vam intentar combinar la part d'investigació més pública i la part empresarial. Falta molta gent, esperem que en els pròxims congressos vagin apareixent. Només dir-vos que si tot va bé, la setmana que ve estarà tot el congrés penjat amb vídeos i presentacions a la nostra pàgina web, i animar-vos a tots, que esperem que el congrés que organitzem l'any que ve pugueu assistir-hi. Bé, tinc 20 minuts, per tant, vaig anar una mica de pressa. Més que res que jo estava convençut que tenia mitja hora i ahir a última hora vaig descobrir que tenia 20 minuts, per tant, hauria d'anar una mica de pressa. Començar a parlar del passat de la millora genètica, clar, aquí podríem anar tan enrere com ens semblés, perquè pràcticament des dels inicis de l'agricultura s'ha efectuat millora genètica. Per centrar-ho en algun punt, segurament tots coincidireu que potser un dels punts inicials en la millora genètica com a tal és aquesta data, suposo que a tots us diu alguna cosa, que és el senyor Gregor Mendel, que és per molts el pare de la genètica, amb les seves teories sobre l'heretabilitat. I avancem una mica en el temps i ens anem fins a l'any 1900, perquè no és fins a aquesta data que aquests tres botànics, holandès, alemany i austríac, van tornar a comprovar les teories de Mendel i van ser qui van fer de fet el redescobriment de Mendel, ja que fins aleshores les teories de Mendel pràcticament havien quedat en un calaix. Com lliguem això amb Catalunya? Doncs bé, les lleis de Mendel entren a Catalunya a través de l'Escola Superior d'Agricultura de Barcelona. És un fet relativament xocant, ja que teníem organismes com la universitat o així, però les lleis de Mendel, el primer cop que s'expliquen a Catalunya, és a l'Escola Superior d'Agricultura. L'escola es funda l'any 1911 per l'Enric Prat de la Riba, i l'Escola Superior com a tal passa a la Mancomunitat de Catalunya al 1919. És aquest any quan a través d'aquest senyor, que sobretot treballava amb gossos, Paul de Chambre, que va ser que a través de quatre conferències que va venir a fer aquí a l'escola, va ser el primer que va parlar de Mendel, de fet, a l'estat espanyol. Pere Rossell Vilà, que aleshores era professor de l'escola, va incorporar el mendelisme dins l'assignatura de zootècnia de l'escola, i a l'any 1932 es crea l'assignatura de genètica com a tal. De fet, us he posat dues dades més. A França no apareix una assignatura anomenada genètica fins l'any 1946, és a dir, 14 anys després que es formés l'assignatura genètica a l'escola, i la Universitat de Barcelona, amb el doctor Prevostin, no crea una assignatura de genètica, no vol dir que no s'expliqui genètica, evidentment, sinó que una assignatura en total com a genètica fins a l'any 1955. Bé,
avancem una mica més, ens anem a l'any 23, quan apareix la figura de Josep Maria Soler i Coll. Jo sé que m'he ficat una mica en un merder perquè estic fent una xerrada d'història en un lloc que està ple d'historiadors que segurament en sabeu més d'història que jo, eh? Però el Josep Maria Soler i Coll és l'encarregat de dur a terme la millora o l'ús dels aliments en l'escola, i a través del servei de Terra Campa de la Mancomunitat, ell, quan apareix a iniciar aquests processos, es troba sobretot amb moltíssimes poblacions diferents de plantes repartides per tot Catalunya i amb una heterogeneïtat interna molt gran. Aquestes poblacions estan mal caracteritzades, estan formades sovint en espècies autògames per línies pures barrejades i sovint barrejades amb fins i tot materials que ells anomenen exòtics, que són materials de França o d'altres parts en aquell moment d'Europa. I alhora hi ha una gran confusió entre els noms, que mateixes varietats s'anomenen de maneres diferents en llocs diferents. Ahir quan escrivia això, pensant, m'ho mirava així, deia, hosti, és que això és pràcticament la definició de les varietats tradicionals que tenim avui en dia a Catalunya, que en molts casos estan mal caracteritzades, en molts casos estan formades per línies pures barrejades, estan, cada vegada sabem més que estan molt introgressades en materials exòtics o no tan exòtics com línies millorades, i també hi ha una gran confusió de noms. Bé, per tant, la feina que comença Soler i Coll és a caracteritzar i a realitzar selecció individual dins de cada línia per reduir aquesta heterogeneïtat. El treball queda interromput durant la dictadura de Primo de Rivera de l'any 25 al 31 i es reemprèn el 31, on apareix la figura de Nazareno Strampelli, que és un superconegut millorador, sobretot en tema de blats, també va ser senador del règim feixista l'any 29, i Soler i Coll fa reiterades visites a Itàlia, on visita finques i on Strampelli li ensenya els mètodes d'hibridació, sobretot en blats. Aquesta coneixença fa que importi blats millorats d'Itàlia i es dedica a assajar blats provenients de diferents zones d'Europa i fins i tot del món, hi ha blats australians i americans, simplement per provar quins s'adapten millor a les condicions ambientals de Catalunya. Un cop decideixen quines són les varietats que funcionen millor aquí i s'adapten millor a les condicions d'aquí, es distribueix llavor certificada pel Servei de Terra Campa de la Generalitat, i aquí us he posat alguns exemples d'aquelles varietats com la Montana i l'Australia 1 o la Manitoba i el Hardwinter, tots elles en blats. Bé, avancem una mica més. A l'any 33 comença a introduir la millora en blats autòctons. Fins ara hem vist que treballava sobretot en espècies millorades de fora i comença a treballar en varietats autòctones, sobretot amb l'obsessió de convertir-los en línies pures. Us he explicat que sí que hi havia línies pures, però barreja cada varietat, intentar centrar cada varietat en una única línia pura. Aquests experiments es donen a terme sobretot a Cervera, i aquí teniu alguns noms d'algunes de les varietats que va assajar en aquell moment. Posteriorment afegeix un munt de línies de blat i apareix el blat Montjuïc, que ja veureu que passa a ser important sobretot en el tema de les hibridacions. Intenta també treballar en altres espècies, que passa que són projectes, segons ell, fallits i que de fet no donen gaire resultat. Treballa amb blat de moro, intentant fer autofecundacions per obtenir línies pures per posteriorment hibridar-les, i intenta fer un treball similar al que va fer amb el blat en l'ordi. A partir del que va aprendre amb el senyor Strampelli, comença, un cop obté línies pures, a crear les primeres hibridacions. Segueix un esquema similar en totes elles, que és creuar un parental català, que acostuma a ser el blat Montjuïc, amb un blat foraster. Obté els híbrids i fa un primer estudi de les F1 a Barcelona, i després les F2 les prova en un munt de llocs diferents d'arreu del territori. Tornem a saltar una guerra, bueno, en aquest cas la Guerra Civil, per tant, del 36 al 39 no es treballa, i el 39 el que apareixen són les primeres varietats de les sorgides de les segregacions d'aquestes, de les hibridacions que us explicava. A través del seu ajudant Aragó,
Soler i Coll continua sobretot aquesta tasca d'intentar veure de les segregacions sorgides d'aquestes hibridacions quins blats són interessants i apareixen les primeres varietats. Segurament la primera us sonarà, que és el blat Montcada, que jo crec que avui en dia encara es fa servir, i altres blats com Montserrat, Montnegre, Montsec, que s'ha perdut una mica la pista, segons he llegit, en gran part per la mala lletra que feia Soler i Coll i que no van trobar molt bé en quines condicions s'adaptava cada una d'elles. Soler i Coll es fa càrrec de les varietats creades i s'encarrega de la seva multiplicació i distribució fins que jubila a partir aproximadament als anys 60. Llavors passa a ser el seu ajudant Manel Maria Aragó l'encarregat de seguir el manteniment. Quan es jubila a Aragó, passa a ser Jordi Bellapart i Josep Albuqués que continuen amb la tasca de multiplicació i l'any 87 aquesta col·lecció és traspassada a la doctora Conxita Arroyo de l'IRTA. Bé, això com heu vist ens avança pràcticament fins als anys 90 i si seguim en l'entorn de l'Escola Superior d'Agricultura i de la Diputació apareix la figura de Lluís Bosch com a director de l'equip de millora vegetal en aquell moment a l'escola. Inicien els seus treballs sobretot en espècies farratgeres, i el que treballen sobretot és amb blat de moro. Ells intenten fer estudi de variabilitat de materials autòctons i recomanació sobre materials millorats, una mica el que havia fet Soler i Coll fins al moment. Com us deia, té especialment dedicació al blat de moro i intenten introduir materials exòtics que el fet de canviar-los el fotoperíode el que fan és adquirir un gran desenvolupament de la part vegetativa mantenint la producció de gra i això els donava bones característiques pel farratge. De fet, no sé si es veu gaire bé, de fet no es veu gens bé, per tant no us ho ensenyo, però a la dreta teníeu l'experiment dels blats que es veuen que són blats que fins i tot feien més de 4 metres el fet de canviar el fotoperíode. Això va durar bastants anys, el que passa que per dificultats de la comercialització d'aquestes línies hi havia una fortíssima competència dels milloradors americans amb blat de moro i el que fan és replantejar-se una mica l'estratègia de millora i passen de les espècies forratgeres a espècies de consum humà. En aquell moment comencen especialment amb la mongeta i aprofiten l'experiència en millora per característiques químiques, en aquell cas del farratge, per aprofitar-ho en el tema més organolèptic sensorial a través d'un panel de tast. Per tant, això ho situaríem aproximadament a l'any 95, on apareix la figura de Francesc Cassanyes, que passa a dirigir l'equip de millora vegetal amb un afegitó que és per característiques organolèptiques. Com us deia, sobretot treballen amb mongeta, i amb l'obsessió sempre d'intentar vincular cada una d'aquestes varietats a marques protegides de qualitat, com puguin ser DOPs o IGPs, com a estratègia de comercialització. La mongeta del ganxet dins les mongetes passa a ser un model, i de fet des de llavors que s'hi treballa i encara hi treballem, i a partir d'aquest procés neix la varietat Montcau, que actualment encara es fa servir dins la DOP, i es comença el procés d'obtenció d'altres varietats millorades dins el tipus Tavella Brisa, que és la mongeta de Santa Pau, aquesta mongeta petitona que creix sobretot a la zona de la Garrotxa, que una de les característiques de la varietat tradicional és aquesta Tavella Brisa de color vi que li dona el toc característic, diguéssim. I amb elles obtenen noves varietats com el Cruscat, Puigdemar, Colltort i Roca Negra, que de fet n'hi ha alguna d'aquestes que hem acabat pràcticament l'any passat. Si us hi fixeu, es segueix la tradició que va iniciar Soler i Coll en posar noms de muntanyes a les noves varietats, doncs des de Montcau i tota la resta de noms són varietats que venen dels topònims de les muntanyes. Bé, això dura fins als anys 2000 llargs i per posar una data en el salt he avançat fins al 2008, que és quan es crea la Fundació Miquel Agustí. La Fundació Miquel Agustí neix amb la finalitat de poder compatibilitzar una mica de manera més àgil la recerca i la millora. Bueno, vosaltres sou del sector, sabeu que quan sobretot són projectes de transferència dins una universitat hi ha una burocràcia que normalment dificulta el fet de tirar endavant aquests projectes. Llavors neix la Fundació Miquel Agustí amb la vocació d'això, d'agilitzar aquesta part de compatibilitzar la recerca i sobretot la millora genètica, més aquesta part de transferència.
patrons de la Fundació de la Universitat Politècnica de Catalunya i l'Ajuntament de Sabadell, que en aquell moment tenia un gran interès en tirar endavant el Parc Agrari de Sabadell i semblava que la Fundació podia tenir un paper important en aquesta arrencada. L'objectiu de la Fundació és molt, molt general, que és conservar, millorar i promoure varietats tradicionals catalanes. El model que s'havia aplicat fins llavors en les mongetes salta a altres espècies de gran importància econòmica al país, com poden ser els tomàquets o els calçots o les cebes. Aquest salt en altres espècies ha donat noves varietats, com poden ser Rocalora i Montferri en els calçots, que són actualment el 80-90% de les varietats que es fan servir dins la IGP del calçot de Valls són aquestes dues varietats, i varietats com el Montgrill, Sant Jeroni o el Punxa en els tomàquets. Veieu que en tots elles seguim aquesta tradició de posar noms de muntanyes, menys en el Punxa, encara que potser amb la forma sí que podríem parlar de nom de muntanya. Res, una reflexió que ens fem sovint en el grup, que és aquest binomi entre recerca i transferència. A la conferència anterior parlava, no?, de si no hi ha recerca no hi ha innovació. Nosaltres tenim una unitat mixta, que és la part de UPC i la part de Fundació, i sovint ens trobem aquest dilema de més per la part de recerca més la part de transferència. Jo crec que el fet de que la Fundació, passats aquests moments econòmics tan difícils, segueixi sobrevivint i sembla que consoliden, crec que és la mostra de que potser hem arribat a un equilibri entre aquestes dues parts. De fet, el grup, quan comença, hi ha una forta vessant de producció científica i a poc, sense deixar aquesta vessant, últimament tenim més tendència, sobretot des de la Fundació, a l'obtenció i alliberament o donació de varietats en els agricultors catalans amb diferents espècies. Aquí us he posat alguns dels exemples dels que estem treballant avui en dia, com pot ser seguim amb la mongeta del Ganxet, de Bella Brisa, i una altra mongeta del Castellfollit del Boix, no sé si ho coneixeu, és una mongeta boníssima, amb tomàquets, amb cebes, amb calçots, cols brotoneres o espigalls, que tampoc no sé si ho coneixeu, és un tipus de col una mica primitiva que es fa sobretot a la zona de Vilanova, a la zona del Garraf, és una col que fa un metre i pico i s'aprofiten els brots laterals, i que també estem treballant amb el Garraf i, com us deia, el Vallès. També amb el pèsol negre, les carxofes del Prat o els cards. Bé, vaig bé de temps, he corregut molt. Això era una mica un resum, molt resum, de la història de la millora genètica dins de l'Escola Superior i dins de la Diputació de Barcelona. Volia fer unes reflexions finals després d'estar a la jornada i escoltar, i em vaig tornar a escoltar tota la taula rodona que vam tenir al final, i llavors us volia plantejar alguns ítems per si podien servir després pel debat. Quan ens preguntem cap on ha d'anar la millora, com a millorador, és una pregunta que ens fem sovint i crec que ens hem de fer sovint. El nostre àmbit és molt concret i és molt específic, perquè nosaltres sí que treballem en varietats tradicionals i això va una cosa una mica a part del món, fins i tot, però sí que hi ha una tendència en intentar revertir aquesta diguéssim tendència en fer millora per plantes que serveixin a tot arreu i després que nosaltres el que fem és adaptar al medi aquestes plantes. Vaja, bueno, crec que acabo. Jo crec que hi ha un objectiu general d'intentar augmentar o mantenir aquesta producció mundial d'aliments, però reduint aquesta quantitat d'inputs que fins ara s'ha fet servir. Per tant, fins ara hi havia una tendència en fer varietats al màxim productives possibles i després ja adaptarem el medi perquè aquesta varietat pugui servir tant aquí com a la Xina com a Sud-amèrica. Jo crec que això s'està canviant i una de les possibles fites de la millora és entendre quins són aquells genotips capaços d'adaptar-se millor en cada una de les regions i sobretot conèixer les claus de per què aquests genotips s'adapten millor en una regió o una altra. De fet, lligat a això, més concretament amb la feina dels milloradors, fins ara, com heu vist, els milloradors eren pràcticament qui dictaven les necessitats del mercat, eren qui creaven els idiotips en cada una de les espècies. Això cada vegada està canviant més i sembla que cada vegada són més els consumidors que marquen
aquestes línies de millora. Amb això hi ha un petit canvi de paradigma. Això és potser molt específic de les hortícoles i sobretot del nostre àmbit, perquè en el món segueixen passant gana i en el món seguiran necessitant un objectiu clar, que és el que hem vingut fent fins ara, que és seguir amb un objectiu clar de que aquestes plantes produeixin i produeixin i produeixin per obtenir aliment. Però sí que hi ha una part important del món que, per sort, no passa tanta gana i aquests objectius de millora s'estan disgregant i cada vegada tenim objectius diferents que poden anar des de la part sensorial, la part nutricional, és a dir, que tenim cada vegada més ideotips diferents. Abans era tot basat al rendiment i cada vegada tenim objectius més diferents. I això, paradoxalment, pot fer que aquesta pèrdua de la biodiversitat, que es parla sobretot biodiversitat cultivada, que ve en molts casos producte d'aquest únic ideotip, faci que a poc a poc puguem recuperar aquesta biodiversitat, perquè com més ideotips tinguem, més varietats necessitarem. I, per tant, el que necessitarem és fonts de variabilitat que ens permetin introduir aquests nous objectius de millora i, pel que sembla, una de les fonts principals que haurem d'agafar és tornar a les espècies silvestres, que són les que realment mantenen la biodiversitat. Malauradament, la biodiversitat cultivada actual és baixeta, és a dir, plantem molt poques coses i entre elles s'assemblen molt. Fins i tot coses que d'aspecte s'assemblen molt genotípicament són pràcticament iguals, hi ha fortíssimes introgressions, parts del genoma sencer que es repeteixen en totes les varietats. Per tant, un dels reptes que tenim avui en dia és ser capaços d'introduir variabilitat a partir de les espècies silvestres, com es va fer en el seu moment, per exemple, en la patata, que es va arribar a un tope de producció i el que es va fer és introduir genomes de les espècies silvestres. M'he passat un minut, 20 segons. Moltes gràcies per la vostra atenció i us deixo les dades de contacte. Bé, ja em quedo aquí. Tots ho teniu en full, jo havia preparat una diapositiva simplement perquè tingueu en clar l'ordre. M'han demanat, sisplau, anem malament de temps perquè ja em segarem un quart d'hora, que us senyiu, sisplau, els 10 minuts que teniu. I la primera comunicació és la producció de poma de muntanya, una opció per l'obtenció de produccions sostenibles, de qualitat i de proximitat per la revalorització del territori, i ens la presenta la Inés Santana. Bueno, bon dia a tothom. En primer lloc, agrair la invitació a participar en aquest primer congrés del món de la masia. Jo el que us vinc a explicar és la possibilitat del conreu de pomera en zones de muntanya. S'ha engegat un projecte finançat pel departament i executat per l'IRTA per veure i valorar les diferents opcions que tenim del cultiu de poma en alta muntanya. Aquí us poso una imatge de lo que és la Cerdanya en l'actualitat, que hi veiem un clar efecte de la solarització, és a dir, de la construcció, i on no hi ha gaires cultius fruiters. Sí que hi ha zones de pastura, però no hi ha fruiters. Però això no sempre ha sigut així. Als anys 60 veiem una foto on realment hi havia producció de fruita a la muntanya. Tots coneixem la pera de Puigcerdà i les pomes de muntanya. Per què veiem la poma com una opció d'un cultiu a l'alta muntanya? Doncs bàsicament pel seu origen. La poma és originària de Kazakhstan. Com podeu veure a les imatges, la zona és altament muntanyosa, hi ha infinitat de varietats amb diferents tipologies, colors i característiques organolèptiques, i per tant és un cultiu que surt de zones d'alta muntanya i està adaptat a l'alta muntanya. Quines característiques tenim a l'alta muntanya? Pues tenim un règim hídric característic, més humit que les zones baixes, amb temperatures més moderades, que contrasta moltíssim amb el que on s'està produint actualment la poma, no? Que és a la zona de les valls, on les temperatures són molt més elevades i el règim hídric és molt més reduït. Si veieu, la majoria de la... Això sí, t'ho apunté. Ens centrem a la Vall de l'Ebre, on més del 50% de la producció està en aquesta zona. Què passa en aquesta zona? Tenim alguns problemes de manca d'adaptació de les varietats, com pugui ser falta de color per falta de contrast tèrmic, cops de sol o maduracions sobtades per els cops de calor. Hi ha altres varietats que les tenim més adaptades, com són Pink Lady, que recullen a finals d'octubre, que ja no tenim aquestes temperatures i aquestes condicions tan dures,
i les tenim més ben adaptades, que no és tant com passa amb els grups de Golden. Aquí us poso una gràfica de les produccions que hi havia als anys 80. La principal producció de fruita la basàvem en la pomera. Això s'ha anat invertint i ara produïm més préssec que poma. Per tant, què fem ara? Què podem fer a la zona de muntanya? Què hem deixat de consumir? Poma, no. Produïm 430.000 tones i n'importem gairebé la meitat del que produïm, ho hem d'importar de fora. I què fan els altres perquè ho importem nosaltres? Doncs a Itàlia s'ha centrat la producció de poma en les zones d'alta muntanya, on gairebé tot es produeix a les zones de dalt, d'Alto Adige i Trentino. Han centrat la producció de les varietats més delicades quant a temperatura en les zones altes i les varietats més adaptades les han deixat en les zones baixes de les valls. Si mai hi aneu, veureu que és una bogeria la quantitat de plantacions, miniplantacions, que hi ha a les zones d'alta muntanya. De fet, el valor del sòl, us he ficat aquí, és quasi 3 vegades el que costa per construcció. És una bogeria i planten absolutament a tot arreu. I què ha servit això per valoritzar les zones? Aquí us poso Melinda, és una marca coneguda de poma, i bueno, estem parlant que hi ha 4.200 empreses amb una població d'uns 50.000 habitants. És a dir, ha servit per revaloritzar el que és la zona... Perdó, que se'm sent, sí, no? Per revaloritzar la zona. Una altra cosa que ens ha pogut fer molt bé des de fora i nosaltres no ho portem tan bé és la publicitat. Tots coneixem Marlene, l'arbre aquest famós que es va bellugant per les muntanyes, i un seguit de marques com Pig Lady, tots que ja ens veiem la marca i ja ho identifiquem amb un producte en concret. Nosaltres això no hem invertit tants diners en fer aquest procés i no tenim una marca reconeguda de poma de muntanya. Actualment a Catalunya quina situació tenim en les produccions de poma d'alçada? Es va firmar un conveni entre la Ribagorça i el departament i l'IRTA per dur a terme una sèrie d'estudis per veure com s'adaptaven les pomes a alta muntanya i quines característiques havíem de tenir. I això ha estat acompanyat amb un seguit de transferències i de jornades que s'han anat realitzant, que el que hem vist és que cada cop té més interès i la gent està interessada en produir produir pomes d'alta muntanya. Què passa? Si veieu aquí us fico una mica les condicions climàtiques, teniu la comparació de les temperatures d'en Pont de Suert i Mollerussa. El rang de temperatures de l'alta muntanya és favorable per moltes coses en quant a producció de poma, sobretot per evitar excessos de temperatura. Però no tot són flors i violes, també tenim el problema de la pluviometria. En el període de floració i de recol·lecció tenim molta més pluja que el que seria en les zones de la vall, el qual ens dificulta el control de malalties, sobretot. I llavors les característiques que tenim en poma de muntanya i de la vall són diferents. La poma de muntanya té més color, té més fermesa, té menys calibre. En canvi, a les zones baixes tenim més calibre, però la fermesa és més baixa. Aquí bueno, podeu veure les curves, no m'allargo perquè si no seria una mica massa llarg, de com baixa i com es manté la fermesa en la poma de muntanya i com baixa a lo que seria a la zona de Gimenells, que seria la producció de la vall. Per tant, ara que potser es comença a premiar la qualitat i no tant el volum, és una bona opció la poma de muntanya. Altres problemes que tenim, les gelades. És difícil produir poma de muntanya si no tenim un sistema antigelada perquè l'època de floració és molt més tardana, però sempre estem en risc de gelada. Aquí veieu una fotografia, aquí baix, d'una varietat, Arian, el dia 25 de maig, 4 graus sota zero, no va sobreviure res, perquè no hi havia sistema antigelada instal·lat. I l'altre problema és les gelades de recol·lecció. Recollim molt més tard. Si us hi fixeu, bueno, no sé si esteu familiaritzats, però aquí les gales les comencem a collir la segona de setembre, a la plana ja estarien recollides. I també problemes de gelades. El 7 d'octubre ens aquí posa menys 4. I què passa? Pues això. Si ens gela, aquí no podem aplicar el sistema antigelada perquè gelaríem la fruita. I bueno, si arribem a menys 10 no hi ha qui ho salvi. Això ja no passa sempre, però ens pot passar. És un risc que correm.
Per tant, varietats com Pink Lady de recol·lecció molt tardana no serien aconsellables per fer en zones d'alta muntanya. I aquí us poso unes quantes imatges que veieu la qualitat de la fruita que s'està produint avui en dia en zones d'alta muntanya. Que veieu del grup Gala, Brookfield, Ariane, del grup Golden i les produccions acumulades. Les produccions acumulades, o sigui, arribem a produccions comercials des de 60 tones a hectàrea fins a 40 tones a hectàrea. I intensificant més les produccions, que ara s'està posant, estem intensificant alguna cosa més les produccions de muntanya, doncs també tenim produccions totalment competitives amb la resta. Un altre factor que ens juga a favor de la poma de muntanya, el consum de producte de proximitat. És una nova, bueno, és una tendència que hi ha en l'actualitat i tenim pomes de qualitat i de casa. Si us hi fixeu, els labels de quilòmetre zero comencen a aparèixer en moltíssims supermercats i la gent és una cosa que valora positivament menjar fruita de casa. També hi ha l'efecte de la petjada de CO2, el consum hídric, bueno, tot això afavoreix que es potencien les produccions nostres. Quina és la situació de finques? Doncs es va començar a Monesma el 2007, el 2008 es va fer una plantació a Calatayud i el 2009 una a Burgo d'Osma. També vam fer la instal·lació, bueno, una plantació experimental a Llesp, on es valoren diferents varietats autòctones i comercials, i a partir de llavors ens han anat augmentant el número de plantacions en diferents zones d'alta muntanya, que veieu el 2013, 2014... En total estem parlant d'unes 50 hectàrees que van entrar entre el 2013 i 2014 a producció i ara en l'actualitat tenim un total de 84 hectàrees produint en zones d'alta muntanya. La tipologia que tenim de producció és molt diferent. Hi ha els grups consolidats, com pugui ser Nufri, Frutas de Ruz, Villefruit, Grup Català, que són empreses grans que abarquen tot el cercle productiu, des de producció, comercialització i transformació. Són normalment finques grans amb varietats, diguéssim, més comercialment acceptades, com puguin ser Goldens, Gales i demés. I les petites plantacions de muntanya, que normalment tendeixen a varietats de poma més adaptades i també tenim molta producció que es va posant ecològica, que serien les que estan en verd, que és un altre valor afegit a la producció d'alta muntanya, perquè en alta muntanya, alta muntanya tenim pocs problemes de plagues i és fàcil, relativament, si aconseguim controlar les malalties. Aquí una foto maca d'una de les plantacions de Villefruit, que és Villefruit és la seu a Lleida, a Soses, i bueno, es va expandint per alta muntanya també. I veieu la qualitat de la fruita. Aquesta és poma d'Encils, grup català, Àrfala, l'Urgell, que la venen com a poma del Cadí i ja arriba als supermercats identificada com a poma de muntanya del Cadí. Sant Llorenç, que és una plantació ecològica, amb el label d'ecològic, això ens dona un valor afegit molt important. Estem parlant d'un euro al quilo al productor, que és un preu més que bo si comparem amb les preus que hem tingut aquests anys. I a vegades la gent diu que és impossible produir ecològic en alta muntanya. Bueno, si agafem les varietats adequades, resistents a motejat o més tolerants a motejat, doncs tot es pot fer. I ara aquí us poso una mica el cost pel cap baix de lo que seria la instal·lació d'una hectàrea de poma en alta muntanya. Estem parlant de 32.000 euros hectàrea per començar. I ara, en honor a l'Ignasi, que havia de fer la xerrada i no ha pogut venir, i sempre parla de l'Steve Jobs, que és un dels principals i un fan de les pomes, per això el nom de Macintosh a la seva empresa. The ones who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. És a dir, que els que pensen que estan prou bojos per canviar el món són els que al final canvien el món. Fins aquí la presentació. Espero haver-me ajustat al temps i moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. La següent presentació és anàlisi del cicle de vida en producció integrada i ecològica d'hortalisses per part de Pere Muñoz. Bé, la llum? D'acord, perfecte.
Bon dia, moltes gràcies. Soc en Pere Muñoz, investigador de l'IRTA. Volia agrair a l'organització la possibilitat de fer aquesta presentació, que en Joan ha dit un títol, jo l'he modificat una mica perquè em semblava una mica també, com has dit tu, massa ambiciós, i crec que és millor una presentació de la que he ficat aquí de títol, que és l'impacte ambiental de la producció hortícola. Tenim molt poc temps, intentaré ajustar-me al temps i evidentment el que farem serà una visió general de l'impacte ambiental de la producció hortícola. Hi ha el meu correu, hi ha les dades de contacte, si necessiteu més informació o el que convingui, podeu entrar en contacte i us passaria qualsevol tipus d'informació. Per què l'avaluació ambiental i concretament la quantificació? Perquè ara mateix ja, i de fet enllaçant una mica amb la presentació anterior, és una realitat. L'avaluació ambiental i la quantificació ja no és allò de s'ha de fer una avaluació ambiental, és bo produir ambientalment o correctament de forma ambiental. No, ja és una realitat. Tant des del punt de vista dels mercats com dels consumidors, perdó. Dels mercats per què? Perquè ja ho hem vist, ja hem vist ara mateix pomes amb diferents etiquetes i les grans cadenes de distribució estan començant a exigir l'avaluació ambiental i l'impacte ambiental d'un procés o d'un producte que estem produint nosaltres, perdó, i els consumidors també volen informació sobre què suposa o què està suposant aquesta producció d'aquesta poma, d'aquest tomàquet, d'aquesta pastanaga que estic comprant al mercat. I dins d'aquest marc, amb el qual també s'estan apuntant els últims anys dins de la seva responsabilitat corporativa grans empreses, com pot ser Unilever o Coca-Cola o d'altres d'aquestes importants Nestlé dins del món de l'agroalimentació, a part de les grans distribucions, també des del Congrés, estem parlant de Masia i Territori, des del territori tenim una gran oportunitat que entronca també amb la producció de poma de muntanya, per exemple, que és la producció local. La producció local que acostuma a ser producció de proximitat i, a més, producció estacional, el qual li dona, en principi, un valor afegit més gran dins del que és una avaluació d'impacte ambiental. Torno a l'inici del títol de la conferència i com podem quantificar aquesta avaluació d'impacte ambiental, com podem donar un valor de l'impacte ambiental que suposa el nostre sistema productiu. Una de les tècniques que més s'utilitza és la de l'anàlisi del cicle de vida, ACV. Què és l'ACV? L'ACV és una tècnica estandarditzada, objectiva, que pretén avaluar l'impacte de tot el procés productiu o de tot un producte. Què vol dir tot el cicle de vida? Des de l'extracció, des de l'inici de la producció, és a dir, en el cas de l'agricultura, per exemple, des de l'extracció dels minerals i l'obtenció dels fertilitzants, fins al procés final, un cop hem produït una poma, i tenim els residus que també suposen un impacte al seu tractament, la seva disposició final al medi. Perdó. I tot això objectivament. Per què objectivament? Perquè està embolcallat d'un sistema estàndard, d'una normativa estàndard, d'una ISO. I per tant, no estem inventant res, sinó que estem fent servir una normativa estàndard. Com a derivada de l'anàlisi del cicle de vida, últimament també estan apareixent altres indicadors més senzills, més fàcils d'entendre, com pot ser la petjada de carboni o la petjada hídrica. Què és la petjada de carboni? La quantitat de gasos d'efecte hivernacle, grams equivalents de CO2, que suposa l'obtenció d'un producte o la realització d'un procés. I què és la petjada hídrica? El volum total d'aigua dolça que s'emplea en l'elaboració d'un producte o en la realització d'un procés. Això cada cop més va apareixent a les etiquetes. Hem vist al principi algunes fotos de productes d'una cadena comercial amb la petjada de carboni. Ho podreu veure amb ampolles de cava, amb ampolles de vi, amb productes de làctics. Cada cop es va imposant més. Com es realitza aquesta avaluació ambiental? Una mica de metodologia. La ISO ens marca quatre fases a l'hora de realitzar una anàlisi del cicle de vida o una petjada de carboni, perdó, que no és res més que una simplificació de l'anàlisi del cicle de vida. Una és la definició d'uns objectius i un abast, una anàlisi d'inventari, una avaluació ambiental i la interpretació de tot això. Molt teòric, expliquem-lo ràpidament perquè es pugui entendre més o menys.
La definició d'uns objectius i un abast no és res més que definir una unitat funcional, amb la qual jo referiré el meu impacte ambiental en números. Tants grams de carboni per quilogram de poma, o tants grams de carboni per metro quadrat de producció, per hectàrea. I tants grams de carboni i d'altres impactes, perquè no, amb anàlisi del cicle de vida no parlem només de grams equivalents de CO2, sinó d'altres impactes ambientals. Els més coneguts són aquests que veieu aquí, esgotament de recursos naturals, acidificació potencial relacionada amb la pluja àcida, eutrofització relacionada amb l'excés d'aplicació de fosfats en l'eutrofització dels aqüífers, canvi global, el més conegut de tots, no cal que calgui explicar-ho, i la formació d'oxidants fotoquímics, que aquest està relacionat amb la disminució de la capa d'ozó. Tantes categories a vegades també comporten problemes, per això les labels o les etiquetes més simples de la petjada de carboni i de petjada hídrica. Com es fa això? Doncs complicat. Ficat d'això, no us maregeu, només perquè veieu, això seria l'aplicació amb un cultiu de tomaquera, amb el qual comencem. Abans, amb la producció de fertilitzants o amb la producció dels materials del sistema de reg, el seu transport fins a camp i totes les etapes del cultiu. És complicat, molta de la informació no la tenim i hem de recórrer a bases de dades. Però l'important és l'inventari, i l'inventari l'ha de fer, sempre que sigui possible, algú que conegui el sistema, perquè si no, no farem un anàlisi del cicle de vida bo. Per això la nostra tasca, la tasca dels agricultors, dels productors, dels tècnics, dels que estem fent recerca i innovant, perquè nosaltres som els que coneixem com es produeixen les tomaqueres, com es produeixen les pomes. D'acord? Un exemple de com es faria i com s'està fent en el nostre cas, en el cas de la poma, l'inventari és l'obtenció de les dades, definim la unitat funcional, un quilo de poma, una hectàrea de producció de poma en muntanya, en funció d'on referim l'impacte, s'utilitza una sèrie de bases de dades i softwares de càlcul i al final, fent totes aquestes quatre fases, arribem a tenir un número de la petjada hídrica i de la petjada de carboni. Una mica de metodologia, com que només tenim 10 minuts, el que sí volia és explicar-vos alguns casos que hem fet. Ja fa temps que estem treballant nosaltres a l'IRT amb això, i us explicaré tres casos concrets hortícoles, perquè és el que deia el títol. Un de producció de tomàquet amb hivernacle, un segon comparant tomàquet aire lliure i hivernacle, i un tercer amb diferents dosis de fertilització. Vaig ràpid, ja sé que... El primer és un que es va publicar ja l'any 2004, comparant tres tipus de cultiu de tomàquet amb hivernacle, el cultiu en sol, un cultiu amb fertilitzant amb drenatge lliure i un tercer, amb el qual es recollien aquests drenatges i es recirculaven les solucions nutritives. Només per tindre una visió global, per què serveix l'anàlisi del cicle de vida? Pues per això, mireu, això són dues categories d'impacte i dos resultats. La primera és eutrofització i la segona és esgotament de recursos. Si fem cas a l'eutrofització, el sistema en sol és el que presentava un impacte més alt. Per què? Perquè és el que feia servir els mateixos nutrients pràcticament amb una producció més baixa. El sistema sense sol tenia més producció i l'impacte era més baix. Al contrari, respecte al canvi climàtic o l'esgotament de recursos, el sistema sense sol tenia un impacte més alt. Per què? Perquè l'energia que feien servir per elaborar aquest substrat era molt elevada i al final suposava un consum molt elevat, molt gran de petroli per escalfar i produir industrialment aquest substrat. D'acord? També ens permet l'anàlisi del cicle de vida detectar els punts febles. Aquí tenim un tomàquet amb hivernacle, també amb sistema amb hivernacle multitúnel, i en funció de les categories d'impacte, canvi global o eutrofització, quins són els que, de tot el que estem estudiant, influencia més o provoca més impacte ambiental. L'ús de fertilitzants, l'estructura de l'hivernacle i l'equipament auxiliar, incloent aquí l'elaboració d'aquest substrat de cultiu que us he dit. Què ens dona això? Ens dona punts forts, punts on hem d'actuar per millorar el nostre sistema. I com ho fem? Doncs actuem. Per això ens dediquem a la recerca i intentar innovar una mica. Fixeu-vos aquest estudi del 2009, que és el que vam fer amb un tomàquet sota hivernacle, optimitzar els fertilitzants. Si els fertilitzants tenen més d'un 30% de l'impacte ambiental, el que vam fer va ser reduir la dosis de nitrogen i amb la mateixa producció i amb la mateixa qualitat produïda obteníem un 43% menys d'impacte ambiental.
en aquest cas en dues categories d'impacte. Què més? A vegades tenim la sensació de que una producció a l'hivernacle és molt industrial i ambientalment incorrecta. No té per què ser així. Per exemple, en aquest cas vam comparar la producció de tomàquet amb aire lliure i sota hivernacle. Aquesta, perdó, columna estaria la producció amb hivernacle, amb aquesta a l'aire lliure i aquí a rati. Si l'impacte és el mateix per les diferents categories d'impacte seria un 1, si fos el mateix. Si és més gran de 1, l'aire lliure impacta més. Si és més petit de 1, l'aire lliure impacta menys. Amb aquests resultats podem veure que únicament per una categoria, la del canvi climàtic, la de petjada de carboni concretament, l'aire lliure era menys impactant. Per la resta, l'aire lliure era més impactant. Per què? Perquè la producció és molt més baixa, a l'estar exposat a les inclemències del temps feien falta més tractaments fitosanitaris, al final més energia, més contaminació i l'impacte era més alt. Encara que pugui semblar un principi al contrari. Més coses, vaig rapidíssim, només les cito. Un estudi de comparació entre diferents tipus de fertilitzants, orgànic, mineral i orgànic més mineral. En tots els casos, els fertilitzants orgànics van obtenir millors resultats en totes les categories d'impacte. I un últim, lligant també amb la primera conferència i amb la darrera poder, estem començant a aplicar aquests tipus de tècniques per tenir dades amb les nostres varietats autòctones. En aquest cas, presento un primer estudi que estem publicant ara sobre el tomàquet de penjar, aquest d'aquí, i en breu tornarem a tenir dades també de tomàquet de penjar i espero que de calçot també. Ja, com a conclusions una mica ràpides i globals i generals, una presentació molt general, l'anàlisi del cicle de vida és una eina útil per poder quantificar de forma objectiva l'impacte ambiental, ens permet identificar els punts clau a millorar ambientalment dins del procés productiu, pot tenir certa complicació a l'hora de transmetre la informació, sobretot pel que us he estat explicant, diverses categories d'impacte poden generar confusió a l'hora d'explicar això a persones que no són del camp de l'acadèmia, per dir-ho d'alguna manera. Simplificacions com la petjada hídrica o la petjada de carboni poden ajudar a transmetre millor aquest coneixement junt amb una identificació també de quilòmetre zero, etc. Poden ajudar a transmetre millor aquesta informació. I per últim, destacar i comentar el que hem dit abans i el que venen dient totes les conferències. No només les dades ambientals ens han de donar idees per decidir què produirem. Això ha d'anar lligat a dades sociològiques i a dades econòmiques. I a partir d'aquí poder tenir una visió global que ens permeti prendre decisions. I res més amb això ja. Moltes gràcies i espero haver-me ajustat el temps. La següent comunicació és... El cicle de l'aigua en el conjunt Granja Conreu, valoracions respecte a la qualitat i ús, i ens ho presenta la Carme Biel. Bon dia. Primer de tot, gràcies a l'organització per convidar-nos. Vam decidir fer aquest títol focalitzar-nos en la temàtica del Congrés. Clar, nosaltres no treballem directament amb el maneig d'una masia i tal, sinó que treballem amb grans o petites explotacions. Llavors, per poder centrar una mica el que parlarem és del cicle de l'aigua en aquest conjunt. Llavors, utilitzarem dades que estem treballant per dos projectes europeus, un és el projecte MEDAC i l'altre és el projecte Demoware. Llavors, certes diapositives veureu un logo o un altre perquè les dades que utilitzaré per la xerrada venen d'aquests dos projectes. Aquí hi ha un petit esquema de com és el cicle de l'aigua i el que volem donar importància és que dintre el cicle de l'aigua hi ha molts actors i que intervenen en el cicle i que interrelacionen entre ells. Llavors, a l'hora de poder fer una valoració de l'ús de l'aigua i del cicle de l'aigua, hem de tenir en compte tots aquests actors i totes les relacions que puguin tenir entre ells. No? Totes les relacions que puguin tenir entre ús de l'aigua d'un sector cap a un altre i cap a les masses d'aigua subterrànies. Okay? Llavors, també el que volíem...
donar importància és que el cicle de l'aigua es pot estudiar des de diferents escales i depenent de si l'escala que nosaltres volem és des del punt de vista d'un conreu, podem treballar a diferents escales, a nivell de planta, a nivell de parcel·la, podem ampliar més l'escala cap a una conca i cap a un paisatge. I a nivell de granja també podem treballar a diferents escales. Una seria només estudiar el cicle de l'aigua d'un individu, d'una vaca, podem treballar a nivell de granja, a nivell d'explotació o també a nivell de paisatge. I en cada una de les parts, el nivell d'estudi i dels càlculs que anirem fent seran molt diferents. Cada vegada augmenta la complexitat. Una altra cosa que volíem destacar és que en la producció de, en aquest cas hem fet un exemple, la producció de llet, doncs hi ha tota una sèrie d'insums que entren a tot el procés i cadascun d'ells té una petjada d'aigua. I llavors, en aquest cas, per exemple, és el càlcul de la petjada d'aigua per un quilo de llet, i no es veu gaire bé, però si veieu aquestes, les columnes verdes més fosques, és la part que afecta a tota l'aigua que s'utilitza pels conreus. No? Com veieu, doncs té una part bastant important en tot el cicle i la part d'aigua per beure o d'altres serveis és una part molt petita. Però clar, això és perquè el càlcul que es fa és en base a quilos de llet. També en aquesta gràfica el que es volia destacar és que a diferents processos i en diferents països la petjada d'aigua és diferent. Per exemple, aquesta d'aquí és una granja d'Alemanya, com veieu la petjada d'aigua és molt més baixa perquè el rendiment en quilos de llet és molt més alt. O sigui, per unitat d'aliment i d'ús d'aigua en tot el procés, el rendiment en litros de llet és molt més gran que no pas en aquest d'aquí, que és a Egipte, en què, tot i que és una zona seca i tal, i podríem pensar que es consumeix menys aigua, però el que passa és que, com que el que dividim és per quilogram de producte, la petjada d'aigua és més gran. Ara ja, eren diferents aspectes que teníem que tenir en compte, ara ja si ens centrem en el cicle de l'aigua dintre d'una granja, podem veure quines, de tota l'aigua que es consumeix en una granja, hi ha el percentatge més gran, si és una granja de vaques, perdó, el percentatge més gran d'aigua s'utilitza en la beguda. Després s'utilitza un percentatge, quasi un 17% amb la neteja i en altres serveis. O sigui que aquesta aigua, no, aquesta quantitat d'aigua és molt important perquè té que ser aigua de molt bona qualitat. Doncs amb aquestes premisses hem fet un exercici per calcular quin és el balanç d'aigua dintre d'una granja. Aquí hem fet un exercici amb una granja de 200 vaques, intentar fer un balanç. Quines són les entrades i quines són les sortides d'aigua. Com a entrades d'aigua doncs tenim tota l'aigua potable, que de moment ha de ser... Ai, perdó, aquí veig que tinc una falta... ha de ser aigua de bona qualitat, tenim una part d'aigua que és l'aigua que està present en els aliments que es menja la vaca i després tota l'aigua que s'utilitza per netejar les instal·lacions de les sales de munyita, que també ha de ser una aigua de bona qualitat. I després les sortides que tenim en tot aquest procés seria l'aigua que està present a la llet, l'aigua residual, que és el conjunt de fems més urina, més tota l'aigua de les neteja d'instal·lacions, més l'aigua que perd la vaca per el seu mateix propi metabolisme, per transpiració i pel seu metabolisme que quedi dintre de la vaca. Llavors, aquí un exemple de quan seria el consum, no, el consum d'aigua diari per beure, el que entra per l'alimentació, a l'aigua que es utilitza per netejar, tot això ens dona que al dia el consum d'aigua és de 26 metres cúbics d'aigua. Llavors la sortida, si considerem la sortida que ve a partir de la llet, la sortida que ve amb tota l'aigua residual
tant dels fems i l'orina més l'aigua de neteja, més tota la part del metabolisme, tenim una sortida de 26,4 metres cúbics dia. Llavors, tenim un balanç positiu, però tot el que ens agradaria destacar és que els consums són molt alts. Llavors, hi ha una part d'aquest consum que podríem reduir. I llavors, en aquest projecte, en el projecte Demoware, que és un projecte europeu, el que estem intentant és, primer, hem fet aquesta diagnosi de saber quins són els consums en cada procés de la vaca, i llavors, el següent pas serà veure quin és el punt on es podria intentar reduir el consum sobretot d'aigua potable, o el consum per la part de neteja, i després també com es podria tota aquesta aigua residual, quines metodologies de desinfecció podríem utilitzar perquè aquesta aigua es pogués tornar a entrar en algun punt del sistema. Com estem intentant fer un estudi, una comparació entre una granja i un conreu, normalment les explotacions ramaderes tenen acompanyat una part de cultiu, doncs hem fet una aproximació quin consum d'aigua tindríem amb un cultiu, no? Llavors, tenim també les entrades i les sortides. Us he posat un exemple de com fem els càlculs de necessitats d'aigua, de consum d'aigua per dos tipus de cultius amb una conca. Amb una conca, en aquest cas, és la conca del Ter, on aquí teniu... En aquest mapa us l'he posat perquè veiéssiu quina és la variabilitat que tenim tant de precipitacions com de demanda evaporativa. I a partir d'aquestes dades calculem quines necessitats d'aigua tenim pels cultius. Llavors, ho hem posat perquè veiéssiu quina és la variabilitat espaial, o sigui, en una mateixa conca tenim una variabilitat de necessitats de reg molt diferents per un mateix cultiu, però en aquest cas és el fals. I després també tenim variabilitat estacional. O sigui, hi ha moments en el cicle que tenim pics de necessitats d'aigua. Això és el cas de l'alfals i això seria el cas del blat de moro. Més o menys també, doncs, com veieu, doncs, això serien els Pirineus, doncs aquestes zones són les més frescals i tenen una pluviometria més grossa i tindrien menys necessitats, i en canvi a la zona baixa de la conca, doncs, tenim més necessitats. I ens fent un càlcul d'aquestes necessitats, un càlcul anual, això seria quants metres cúbics per hectàrea i per any necessitaríem per fer aquests cultius. Llavors, si ho passem o dividim en 365 dies, això serien les necessitats d'aigua, de reg, al dia, per mantenir una hectàrea d'alfals i de blat de moro, que si recordeu i comparem amb el que consumeix una granja, sí, ja vaig ràpid, si consumeix una granja al dia, doncs és molt menor, no? Però bueno, tot això, de manera, si volem gestionar de manera integral, són coses que hem de tenir en compte. Llavors, com a resum de lo que us he explicat, bueno, és necessari per valorar de manera integral el consum d'aigua en el sector agrícola i ramader. Bueno, hem vist que és complexa perquè tenim diferents escales, tenim diferents escales temporals de necessitats d'aigua. Com veiem, hi ha les granges necessiten aigua cada dia i en canvi els cultius és estacional, i després espaials. Segons on tenim situada la nostra explotació, la nostra masia, les necessitats d'aigua seran molt diferents. Bueno, com hem vist, la ramaderia necessita molta més aigua que no pas l'agricultura, i el que volem destacar és que ha de ser de bona qualitat. Llavors, això entra en competència en els dos tipus d'usos. Llavors, una altra de les coses que volíem destacar és que, tot i que el balanç d'entrades i sortides en una granja és positiva, hi ha una part d'aquesta aigua que surt, que és l'aigua residual, que ens presenta els problemes de maneig que hem de tenir molt en compte. Llavors, que s'han de valorar, doncs, quines metodologies o quines estratègies hem de tenir per intentar reduir aquesta entrada d'aigua per consum, per beure o dels diferents processos, i veure en quin punt podem reutilitzar l'aigua. I ja està, moltes gràcies.
Bé, la següent presentació és la millora genètica de fruiters i d'espècies hortícoles, noves aproximacions per obtenir varietats més productives i millor adaptades al medi. I la presentació la farà Jordi García. Molt bé, moltes gràcies per l'oportunitat d'explicar-vos una mica una reflexió general i molt breu de cap on va la millora genètica, i us posaré un parell d'exemples en els que estem treballant a l'IRTA, utilitzant noves tecnologies genòmiques i biotecnològiques. De fet, l'origen de l'agricultura, que es centra més o menys cap a l'època del Neolític, a la qual doncs, la majoria d'espècies, tant vegetals com animals, doncs, es domestiquen i passen d'un estat salvatge doncs, a un estat en el qual l'home els hi treu un profit. De fet, aquí teniu exemples molt clars i molt evidents, com per exemple el blat de moro, seria el blat de moro que coneixem avui en dia i això seria doncs, com seria un ancestre del blat de moro, el teosinte, o aquí tindrien el cas del tomàquet, els tomàquets salvatges que es troben a la zona andina, doncs són fruits molt petits que per la mà de l'home i la millora genètica doncs, hem aconseguit de tenir els fruits que actualment consumim. Hi ha moltes altres exemples, amb la majoria d'espècies vegetals doncs, trobaríem el mateix. La millora genètica doncs, es va fer d'una manera, durant segles, doncs, es va fer d'una manera erràtica i una manera doncs, de prova i error. Es trobava un individu doncs, que donava una particularitat i es conreava, s'utilitzava i es anava millorant l'espècie. És, jo diria, a mitjans del segle XX, quan té lloc el que coneixem com la Revolució Verda, no? Impulsada per Norman Borlaug, el qual doncs, el que va intentar va ser fer una agricultura molt més moderna, aplicant doncs, tècniques d'irrigació, tècniques modernes de conreu, ús de fertilitzants, pesticides i, molt important, l'entrada en moltes espècies del que coneixem com a híbrids, és a dir, el que ha desenvolupat doncs, que actualment per moltes espècies el que tenim doncs, són uns mercats, uns monopolis amb unes empreses multinacionals grans que venen els seus híbrids, no? Que són els que tenen més rendiment. A costa, el que es diu a vegades, doncs, pèrdua de variabilitat. El que estem ara en aquests moments és tornem a estar en un moment en el qual doncs, tenim, com s'ha dit al llarg del matí, doncs, unes expectatives de creixement de població, un canvi climàtic, i hem de trobar solucions perquè aquesta productivitat almenys es mantingui i no decaigui, si és possible que també s'incrementi. Aleshores, una de les solucions, entre moltes altres, és l'ús de les tecnologies genòmiques i tecnologies genètiques. És a dir, utilització, i ara hem entrat en el món de la genòmica, utilització de tota aquesta allau d'informació per intentar ajudar a obtenir varietats més productives, més sostenibles en el medi i, per què no dir-ho, també s'ha dit abans, doncs incorporant del pool genètic ancestral que ja no utilitzem, doncs tot aquell gens, tots aquells al·lels que ens donen particularitats noves, que poden ser doncs, components nutricionals, etc. És a dir, el procés de la millora normal i corrent passa per una cerca i una creació de variabilitat, si no la trobem, després una selecció, una avaluació del material que s'ha seleccionat i per últim una multiplicació i comercialització d'aquest producte. El que proporcionen aquestes eines genòmiques i de marcadors moleculars és que en tots aquests passos nosaltres podem incidir utilitzant aquestes tecnologies, són eines que ben utilitzades el que poden fer és que fem tot aquest procés d'una manera més efectiva i més ràpida. Molt breument explico el concepte no, d'un marcador molecular. És a dir, imagineu que nosaltres tenim doncs, una varietat d'una espècie i el que volem és seleccionar aquella planta que sigui resistent a un patogen i descartem l'individu susceptible. El mètode clàssic és o bé posar els individus en un camp i esperar doncs, que per pressió del patogen doncs, seleccionem els individus resistents. També hi ha metodologies amb alguns patògens de fer-ho de manera en laboratori, però el marcador el que ens permet és, si això imaginem que és un cromosoma i aquí tenim el gen que determina aquesta resistència en el patogen determinat, el que nosaltres utilitzem és determinem zones del genoma que estan molt a prop d'aquest gen i les utilitzem per predir
quin serà el fenotip de la planta. D'alguna manera seria el mateix que s'utilitza quan fem un test genètic per saber si un nen és fill d'un senyor o no ho és. És exactament el mateix concepte però portat a les plantes. De manera que en els individus, quan desenvolupen la primera fulla, podem fer una extracció d'ADN i amb un test genètic podem saber si aquell individu desenvoluparà el fenotip o no el desenvoluparà. Això és el molt sintetitzat, l'ús d'un marcador. Imagineu doncs, que utilitzem milers de marcadors en un genoma. L'IRTA té o ha tingut un número de programes de millora en diferents espècies durant els anys, alguns que ja s'han abandonat, per exemple, en plantes ornamentals, alguns que encara estan actius, en cereals, en fruiters, ametller, olivera. Aquests són programes de millora genètica propis que es desenvolupen dintre de la institució, moltes vegades en col·laboració també amb el sector i amb empreses. I després tenim un segon tipus de millora genètica, que és aquella que fem en col·laboració amb empreses, i és l'empresa la que fa la millora genètica, i nosaltres el que fem és proporcionar eines genòmiques que el que fan és, ells les utilitzen per anar més de pressa. Aquest seria, comentaré un cas d'aquí i un cas d'aquí, molt breument. El cas de la millora genètica al préssec, això doncs aquí hi ha involucrada doncs, bàsicament el grup de el programa de fruticultura de l'IRTA, però també amb la col·laboració de molts altres programes de l'IRTA, entre ells el nostre. I la idea és que de molts encreuaments i llavors s'acaba al cap d'uns anys, poden ser entre 7 i 12 anys, perquè el període generacional és molt llarg, pots arribar doncs, a un número de varietats, unes poques varietats que es poden comercialitzar. Les varietats normalment de presseguer doncs, es seleccionen doncs, perquè estiguin adaptades a les condicions climàtiques del nostre territori, que tinguin una qualitat organolèptica adequada i després doncs, l'IRTA el que proposa és completar una gamma que contingui doncs, els diversos tipus de préssecs que coneixem. I en el futur doncs, el que es vol és anar cap a altres caràcters, com poden ser doncs, resistència a plagues o efectes de postcollita. Aquí teniu doncs, alguns casos dels primers resultats d'aquest programa de millora, són varietats que ja estan comercialitzades de diferents tipus de préssecs, i que alhora s'adapten per època de floració doncs, a diverses... tenen l'època de floració diferent, amb la qual cosa doncs, podem implementar una varietat en una zona o en una altra. Com incidim aquí amb la genòmica, amb les eines de marcadors? Si això fos el genoma, són els 8 cromosomes del presseguer, el que nosaltres podem fer és, senzillament, amb un test genètic, podem predir en una petita plantació, quan les plàntules encara són petites i no s'han portat a camp, podem predir quin serà el color de la polpa, si serà groc o blanc. Podem predir si serà préssec o serà nectarina. Podem predir la textura de la polpa, de manera doncs, que es desviarà cap a ús del fruit o per enllaunar. La forma, és a dir, préssec o paraguaio, que està ara tan de moda. Això també ve determinat per un gen i, per tant, doncs, tenim les eines per poder seleccionar els individus que tindran aquest fenotip. O, per exemple, doncs, si el fruit serà àcid o serà subàcid. En el cas del meló, aquest és un altre exemple, aquí la millora genètica no la fem nosaltres, aquí les fan les grans empreses de llavors, que venen híbrids, i aquí el que nosaltres desenvolupem són eines que els hi són útils per aquesta millora genètica, com he dit abans. Les eines que ara ens són més útils són, per exemple, la seqüenciació del genoma sencers. I això ens dona una font de marcadors pràcticament inesgotable. Aquest és un dels exemples, jo diria l'únic exemple d'un genoma eucariota superior que ha estat íntegrament seqüenciat a casa nostra i l'hem liderat des de l'IRTA i el CRAC. La possibilitat de millora en caràcters com per exemple el temps de maduració, resistència a malalties o qualitat organolèptica. Aquí teniu, per exemple, doncs, això és un creuament de dues varietats de meló, una varietat cantalup i una varietat piel de sapo, i aquí veieu la gran quantitat de variació que tenim en la descendència, i a partir d'aquí utilitzem aquestes poblacions genètiques per determinar quins són els gens que són responsables de la maduració del fruit, maduració climatèrica o no climatèrica, producció de beta-carotens, etc. Això és un altre exemple, això seria una planta, una varietat, un parental d'un híbrid, que és susceptible a l'oïdi. Aquí en una època molt primerenca, en hivernacle, ja s'infecta amb oïdi. El que fem, tenim un marcador per una resistència a oïdi, una resistència natural, i la incorporem per retrocreuament en aquesta varietat i seleccionem mitjançant ADN. I obtenim doncs, una varietat en el BAC-CROS-2, que és
pràcticament idèntic a l'original, però que ja no s'infecta pel fong. És a dir, també sostenibilitat, és a dir, resistència natural. I ajudem a la millora genètica de les empreses de casa nostra. En aquest cas, fa molts anys que treballem, jo diria, amb l'única empresa de llavors multinacional que tenim a casa nostra, que és Semillas Fitó, i en el seu catàleg, doncs, això seria un exemple, molts híbrids de meló, en els quals, doncs, dintre les característiques que veieu aquí baix, no ho veieu de lluny, però són, per exemple, caràcter, resistències a malalties que incorporen aquestes varietats, de manera que quan l'agricultor les compra sap que són resistents, doncs, a una sèrie de plagues o patògens. I totes aquestes eines, els marcadors, els hem obtingut nosaltres en col·laboració amb l'empresa. De manera que, per anar acabant i ser breu, la genòmica ens ofereix, doncs, unes oportunitats que fa uns anys no teníem en la millora genètica. Els milloradors a poc a poc s'han sentit més còmodes. Fa uns anys hi havia, doncs, un pànic perquè semblava, hi havia gent que deia que totes aquestes tecnologies, doncs, farien que la millora genètica ja no existís. Això és completament fals. Els milloradors fan la seva feina i quan demostres que aquestes tecnologies el que fan és ajudar-los a desenvolupar la seva tasca d'una manera més eficient, doncs de seguida s'hi enganxen. Ara tenim tots els gens d'un organisme i, per tant, hem d'entendre la seva funció i ara podem millorar coneixent la causa de molts d'aquestes característiques que estàvem seleccionant únicament pel seu fenotip. Podem descobrir variabilitat natural d'una manera més eficient, per exemple, mirant germoplasma, varietats autòctones, per exemple, conèixer al·lels nous que després podem introduir a les varietats més eficients, que són els híbrids. Comencem a fer selecció genòmica, això es fa en animals també, en animals de granja, i es pot fer ja, per exemple, en cereals, que és poder predir el fenotip d'un individu a partir del seu genotip, genotip de tot l'organisme, seqüenciant el genoma, per exemple, de l'individu. Sabem que hi ha caràcters que són controlats per epigenètica i efectes de l'ambient, això és més complexa, però s'hi està treballant, i la tecnologia ha anat molt lluny. Ara el que tenim són altres reptes, els reptes serien ja no tecnològics, sinó, per exemple, estem creant una allau importantíssima de dades, per tant la bioinformàtica és molt important en tot aquest pipeline, i després també millorar les eines de fenotipat. El fenotipat, doncs, es pot fer d'una manera més precisa i ara, doncs, hi ha uns grans projectes europeus en els quals el que s'intenta és millorar i fer més fi al fenotipat que hem fet fins ara. I per últim, doncs, dir que la genòmica és una eina potent que pot ajudar, com dic la paraula i recalco eina, no, en tot cas no reemplaça la millora genètica, però sí que si s'utilitza de manera eficient pot fer que la millora genètica sigui millor. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Jordi. Seguim amb la següent xerrada, control integrat de plagues de la Masia, el Plat, i ens la presenta Jordi Riudarreig. Bon dia, moltes gràcies. Bé, falta una altra cosa, que és fer la presentació. Bé, jo els parlaré d'una altra de les eines de la producció agrària, que és el control de les plagues i el concepte de control integrat de plagues com una de les eines per una producció sostenible, una producció de les nostres explotacions agràries, i al mateix temps obtenir un producte final que arribi al consumidor de forma segura. En el nostre programa, des de fa anys, hem estat desenvolupant aquests sistemes de control integrat de plagues que estan basats en un estudi de l'ecologia i el maneig dels agroecosistemes. I nosaltres enfoquem aquest control integrat de plagues des d'un punt d'utilització d'eines sostenibles, la conservació de la biodiversitat i, molt principalment, la implementació i l'ús del control biològic. Hem estat treballant en diferents àmbits i jo aquí els explicaré, doncs, els tres àmbits amb els quals més activitat hem fet, que és a nivell d'horta, de fruiters i cítrics. Bé, podem dir que Catalunya, quan parlàvem
la importància de la recerca, doncs diríem que està situada i ha estat situada com una de les pioneres en l'aplicació d'aquests programes de control integrat de plagues, tant a l'estat espanyol, inclús podríem parlar doncs, a nivell europeu, ja que som una zona de producció, però a part tenim unes condicions climàtiques que ens han permès doncs, desenvolupar de forma eficient aquestes tecnologies, com ara veurem. De fet, estem parlant de que els primers programes que es van desenvolupar a nivell de l'estat espanyol, en aquest cas amb cultius de tomaquera tant d'aire lliure com d'hivernacle, doncs provenen dels anys 70. Ara actualment tenim les noves reglamentacions europees i al mateix temps la seva transposició a la legislació espanyola d'utilització o d'ús obligat de les tècniques de control integrat de plagues. Per exemple, amb el Real Decret d'utilització o ús sostenible dels productes fitosanitaris. Però ja estem parlant de que fa bastants anys que a l'IRTA i que a Catalunya ja s'estan aplicant aquestes tecnologies. Actualment tenen una implantació generalitzada i en el cas de l'Horta, el control integrat de plagues, que seria l'utilització de qualsevol eina però de forma integrada i buscant al final un control efectiu, amb baix impacte mediambiental i econòmicament viable, doncs en el cas de l'Horta basat no tant en eines químiques o físiques, sinó bàsicament en el control biològic i la conservació dels enemics naturals autòctons. Bé, això és així perquè bueno, tenim unes condicions a les nostres explotacions agrícoles en les quals coexisteixen diferents explotacions petites, tant d'aire lliure com d'hivernacle. Molt sovint a les zones hortícoles doncs, no només es fa horticultura, sinó també hi ha viveristes, producció ornamental, i això doncs, a prop de zones urbanes i de vegetació espontània. Això fa que les plagues puguin, evidentment, trobar sempre un refugi i anar d'un lloc a un altre, però al mateix temps, tota aquesta allau d'enemics naturals que de forma natural controlen les plagues també trobin un bon hàbitat per al seu desenvolupament. En concret, dels enemics naturals que s'utilitzen a l'Horta, actualment desenvolupats en el sud d'Europa i en el nostre cas, per exemple, espècies en les quals nosaltres ja des de fa anys que hi treballem, doncs tindríem els depredadors. Els depredadors s'instal·len de forma molt efectiva en els cultius i realment normalment són espècies polífagues. Això vol dir que poden alimentar-se de molts tipus de plagues, tant de trips, pugó, mosques blanques, i al mateix temps exigeixen un control sobre les plagues secundàries, un control que molt sovint no veiem. I també, tenint en compte que contínuament s'estan arribant noves espècies de plagues, doncs tenim una bateria d'enemics naturals disposats a utilitzar aquest nou recurs alimentari, aquesta nova plaga que arriba. Tenen en alguns casos la possibilitat de produir també danys perquè a part de ser polífags i alimentar-se de plagues o també poden alimentar-se del vegetal mateix. Bé, actualment el control biològic ja no es basa tant en agafar un insecte i alliberar-lo, sinó utilitzar les interaccions existents en l'ecosistema per potenciar la seva presència de forma natural. I actualment ja es parla de lo que és afavorir els enemics naturals a partir de la vegetació espontània, on es generen llocs de reproducció, llocs on te poden anar a trobar aliment quan no hi ha cultiu o quan el cultiu és incipient i encara no hi ha plagues per alimentar-se. I el que s'està utilitzant ja més darrerament per part dels pagesos, per part de les explotacions agrícoles, és manipulant aquests refugis a través de el que es diuen les infraestructures ecològiques i amb la conservació de la fauna útil. Vale? Bé, passaré molt ràpid per als altres dos àmbits, només per donar alguna pinzellada. No? En el cas dels fruiters,
també són pioners a nivell, l'agricultura catalana també és pionera a nivell de l'Estat espanyol a l'aplicació d'aquests programes de control integrat de plagues que ara són d'obligat compliment, però ja, des dels anys finals dels 80 que ja es van desenvolupar els primers programes de protecció integrada en fruita. Actualment tenim aquests programes de producció integrada, el que estan donant és que tinguem un 60% de la producció de poma sense residus pesticides i un 40%, per exemple, de poma en el qual tenim un 20%, tenim algun residu però sempre per sota del 20% dels límits màxims de residus autoritzats. I quasi un 100% dels agricultors acollits a la producció integrada. En aquest cas, doncs bé, tenim un cultiu en el qual el control integrat es basaria, com sempre, doncs en la combinació de tots els mètodes disponibles i utilitzant un estricte ús dels pesticides. Això és el complex de plagues principals que tenen els cultius, el cultiu de la poma, per exemple, això és un exemple, en el qual als anys 70, per exemple, a través dels estudis fets a la Universitat de Lleida i també doncs, en l'IRT en col·laboració, doncs, ja es van adonar de que hi havia doncs, plantacions amb els quals tenien que fer doncs, 4 o 5 tractaments per controlar l'aranya roja i el que feien realment era eliminar la fauna útil que s'alimentava de l'aranya roja i per tant produïen un efecte negatiu, no? Es van adonar que disminuint els insecticides o utilitzant insecticides més específics doncs, afavorien la presència d'un altre àcar que es menjava l'aranya roja i ara actualment doncs, la mitjana de tractaments en els cultius de poma, per exemple, és de menys d'un tractament acaricida any. Per altres plagues s'han desenvolupat tecnologies basades, per exemple, en la confusió sexual. Hem de tenir en compte, per exemple, per el control de la carpocapsa, estem amb un 60%, 68% dels camps de Lleida i un 99% dels camps a Girona que utilitzen aquest sistema i, en algun cas, complementat amb algun insecticida. Igual, per al cas de la grafolita, també s'han implementat mètodes de confusió sexual. I en el cas de la mosca de la fruita, un problema important, per exemple, en poma, doncs, hem desenvolupat mètodes de captura massiva i track and kill que han minimitzat molt l'ús d'insecticides o l'han localitzat en punts en concret només. En el cas de cítrics, també, tot i que la gran zona de producció de cítrics de la zona de València doncs, tenen una tradició d'investigació molt important, també podem dir que a Catalunya doncs, som conjuntament amb ells pioners amb l'aplicació de programes de control integrat de plagues. En aquest cas, tot i que la implantació és pràcticament generalitzada a la zona del Delta de l'Ebre, on es produeix la producció de cítrics, només un 10% adopta etiquetes de producció integrada, però això és un tema més de màrqueting que no real de que s'estigui utilitzant producció integrada. Bé? Bueno, està basat també en eines no químiques i només dir, per acabar, que bueno, un dels problemes que tenim actualment és que aquests programes estan ben instal·lats, però quan ens arriba una nova plaga, doncs és una amenaça important per a l'agricultura, perquè bàsicament els agricultors doncs, comencen a tractar contra aquesta nova plaga i això distorsiona aquests programes de control integrat que estan molt basats en el control biològic. Això no és nou, però va en augment i segurament doncs, si les prediccions de canvi climàtic són reals, doncs segurament contribuirà negativament en aquest fet. Bé, una mica a tot això. Vinga. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Seguim la següent xerrada. Varietats del passat que podrien ser una opció de futur per la viticultura catalana, a càrrec de Carme Domingo. Ja sé que feu tot l'esforç possible, també sé que 10 minuts són molt pocs, però anem quasi 40 minuts tard, per tant, sisplau, si podeu cenyir-vos molt bé el temps. Bé, per començar, dir-vos que per posar
un enunciat, aquesta comunicació, em vaig inspirar una mica en el títol d'aquest congrés, perquè en el cas de la vinya sempre s'obre un debat i a vegades polèmic en dir si les varietats són autòctones, són tradicionals, són pròpies. Doncs una de les vegades de no dir, com diuen a muntanya, varietats antigues i anunciar la comunicació com el títol. Bé, això és una mica el guió de la presentació que faré, però per enfocar-ho en concret en un estudi iniciat a una zona de muntanya que és el Pallars Sobirà, arran d'un conveni que vam signar l'any 2009, INCAVI, Institut Català de la Vinya i el Vi, amb el Consell Comarcal. Per tant, primer en el bloc de la introducció i donat aquest congrés de Masia Territori, vaig una mica a fer referències d'història. Després em centraré en com és la metodologia, però de forma ràpida, perquè ponents anteriors han pogut donar pinzellades de coses que han fet, en caracterització clàssica, la del passat, que és l'empelografia, i l'avançada, la que s'emmarcaria en aquest bloc de tecnologies, que és l'eina molecular. Finalment, veure doncs, que es tracta d'una cosa del passat que estem en recuperació i les formes de recuperació que fem l'ex situ, en portar les plantes d'allà, aquella zona, a conreu, a la zona propera del nostre centre, Sant Sadurní d'Anoia, i una recuperació in situ, que seria fer un camp experimental a Dalt a Sort, al Pallars Sobirà. Bé, doncs l'antiga cita que he trobat per ubicar en la zona del Pallars Sobirà de muntanya la vinya és aquesta, que és la fundació del monestir de Santa Maria de Gerri de la Sal. I llegit en molts documents en què sí, la vinya es trobava en zones en què era domini de monestirs, d'esglésies, i aquesta cita ja veu que... Un prevere que està en la fundació d'aquest monestir cedeix cellers i vinyes per la constitució del monestir. Un altre document històric, també dels anys 1000, també ja ubica l'extensió de la vinya muntanya. Val? I llegint el document, que és en francès, doncs parla de l'Alt Pallars fins a les zones de la Vall d'Àneu. En concret, també torna a reflexar doncs, que es troba en zones de vessants, perquè clar, parlem d'una viticultura heroica de muntanya, i com hi ha també l'exemple, l'anterior era el monestir de Gerri, aquesta imatge que es veu fosca és el monestir de Sant Pere del Burgal, també de constitució d'aquest segle. Llavors, per què ens anem a muntanya a recuperar la vinya? Doncs aquesta explicació d'ara, doncs, que estem en una situació de canvi climàtic, i aquí reflexo el canvi climàtic a la història. Partim, i en cites en aquesta zona, en què va existir un òptim climàtic durant el segle IX-XII, en què ens parlen que hi havia una extensió de vinya a les nogueres, sobretot a les zones més assolellades. Val? Llavors, hi ha estudis fets per historiadors, molts d'ells també han col·laborat aquí a l'IEC, i agrair la col·laboració d'en Oliver, que han reflexat com hi ha hagut la transformació de l'agricultura a muntanya. Això seria el poble de Sorre, i trobem doncs, un recull en una època en què parlava de conreu de vinyes, i després hi ha una transformació, una desaparició de les vinyes, sobretot perquè doncs, els camperols no havien de pagar el delme quan els seus conreus eren de prats. I també doncs, és la introducció de la cria i del bestiar i doncs, el conreu de prats a la zona de muntanya. Llavors ens trobem, quan busques mapes, amb toponímia, en què hi ha toponímies que com aquesta, d'aquesta mateixa zona, reflexa prats, però doncs... altres variants, com en aquesta ortofoto es veu, hi ha encara toponímies de noms dels vinyals, la vinya gran, la vinya jove, i que reflexaven doncs, que això mateix que els historiadors van veure, que en les vores hi havia vinyes que en aquella època anomenaven parres. Per què parres? Perquè estaven atrapades, enredades en arbres. Doncs llavors ens anem a un altre moment de la història en el règim de la climatologia, en què ve una època de gelades que se'n diu la petita edat de gel. Llavors hi ha cites a prop de Gerri en aquests dos anys en què van haver fortes gelades i van matar tota la vinya existent a Gerri.
Si després veurem en altres diapositives successives en què va morir la vinya abans per l'efecte del fred, que no pas per l'efecte històric que sempre expliquem, que és la filoxera, la invasió d'un insecte que va fulminar la vinya. Aquí doncs també aquest mapa és curiós, que amb diferents línies fa la manera de reflexar on hi havia el conreu de l'olivera muntanya, per tant també sensible al fred, i la vinya. En molts casos la línia contínua convivia la vinya a l'olivera, altres casos hi havia olivera sola o vinya sola. La línia en punts, que és la que més veieu, a part del límit francès, seria el límit del blat de moro. També estem parlant del conreu dels voltants dels anys 1000, en aquesta simbologia en mapa. I aquesta és la invasió que va fulminar tota la vinya i la desaparició de moltes varietats, és a dir, la pèrdua de la biodiversitat de varietats de vinya que hi existia. Aquí, amb taca vermella, en l'estat espanyol, reflexa l'any 1899, és a dir, en plena invasió de la filoxera que ens va venir de França, aquí veieu tot l'esquema de la distribució, en què trobem encara en verd el partit judicial de Sort, en què deia doncs, que aquest any estava censat que encara no hi havia la vinya invaïda per la filoxera, sinó que xifrava 298 hectàrees al partit judicial de Sort. Llavors, això és en resum les províncies de Barcelona. Abans de la filoxera, la província de Lleida, molt important, 119.000 hectàrees de vinya. Succeeix la filoxera en aquesta regió al voltant del 1868, doncs la reducció unes 15.000 hectàrees. Què succeeix? En tanta pèrdua de vinya, com coneixem noms de varietats que s'havien conreat a aquesta zona? Doncs ningú els coneixia, i vaig assabentar-me que existia el Museu de Vinya i Vi de Muntanya a Pont de Bar, i en un quadre resum d'allà citen varietats més freqüents a la zona de Pirineu. D'elles ressalto dues que les veurem analitzades i estudiades perquè les hem recuperat, és el Moner i el Mansens. Com hem fet aquesta prospecció? Doncs com ja us he explicat, hi ha paratges que encara es diuen els vinyars, o per exemple, doncs això és són valls en què aquestes valls ara són doncs quasi pastures i havien sigut vinyes perquè eren solanes. Doncs amb l'ajuda dels tècnics del Consell i de diversos informadors hem anat seguint tota la comarca, des del Baix Pallars fins a l'Alt. Què fèiem? Doncs en zona de vinya, que la zona de vinya, com us dic, eren vores en què hi ha un arbre o qualsevol marge que encara es pot mantenir enredada i viva, doncs trobàvem això que en diuen ells les parres. Anàvem en ple estiu, en bosses, recollíem brots, i aquests brots eren analitzats a l'INCAVI. Sobretot primer la morfologia, veure si eren silvestres o podien ser doncs vinya conreada. En realitat clarament es veu que és vinya conreada. Les denominaven, com que no teníem noms del seu lloc d'origen, Sant Pere del Burgal, que és el monestir que us he parlat, i quan hi van poder anar doncs en brema bastant tardana per veure doncs raïms com estaven en estat de maduració, en alguns casos, com veieu aquí la mà, pròpiament era bo i rapa i quatre grans, era dificultós trobar raïm. Llavors, què vam fer? Doncs amb l'eina que ha explicat el passat ponent, coneixent els cromosomes de la vinya, que en aquest cas és més complexa que el presseguer, perquè en tenim 32, les marques vermelles són regions molt petites, però doncs, que tenen una manera diferent d'expressar-se en cada tipus de varietat. Extraient una part vegetal, una part verda de la vinya, l'amplificam amb tècnica de PCR i amb una electroforesi capil·lar, el resultat que són perfils diferents. Una varietat dona uns al·lels en concret, una altra varietat diferent, una altra expressió gènica. Què hem fet? Doncs com que encara no disposàvem de noms, però sí d'agrupaments per varietats que havien donat igual, fem grups de varietats. Aquí estan expressats i hi ha moltíssimes varietats, més d'un centenar de mostres, perdó, i llavors amb el mateix grup de color era una varietat coincident. Què vam fer? Quan ja coneixíem que teníem varietats coincidents, tornem a muntanya amb l'objectiu de veure si no han sigut també doncs algunes vegades els mateixos caçadors anant a la cacera d'animals o els mateixos animals que es menjaven el raïm i ens en deixaven. Bueno, vam recuperar raïms, en alguns casos no plenament madurs, perquè eren zones de molta altitud i amb unes condicions en què la vinya no està conreada, sinó que és bo i salvatge.
Això seria doncs, la mateixa varietat aquí, menys madura per ser doncs, a més alçada. Què fem llavors? Ja passada aquesta collita, intentem caracteritzar mostos i vins, doncs anem a fer la preservació. Això són les torretes en un ombracle i després, fruit de les podes, aquest estiu passat han pogut fer un camp de plantació en alçada, és a dir, in situ, allà a Sort. Com ha sigut la poder fer aquesta plantació? Doncs tornant a recórrer doncs, a tots els col·laboradors i anant on tenen aquestes parres, és a dir, com més al territori d'aquest congrés, doncs estan en vores de camins, en terrats de les cases, en marges de les cases, en voreres d'horts, totes aquestes prou accessibles i amb ajuda, i d'altres que tornant amb la geolocalització que van fer amb el GPS, tornant a les parres, doncs estaven moltes en feixes perdudes de boscos i de difícil accés que no anàvem ni amb escala. No? Doncs d'aquí recuperem trossos de sarment i anem a multiplicar. Això és un exemple de com una varietat antiga, perduda, que després per base de dades han sabut que es deia canari a França, però nosaltres un avi gran es van recordar que es deia canaril, doncs també resulta que està conreant-se a Balears i Astúries de forma molt minoritària amb el nom de Batista. I el Pirineu se'n troba arreu a la zona d'Alta. Una altra varietat de les que us he anomenat, que és Monet, també se n'han trobat moltes mostres al Pallars, però aquesta és doncs, el Pont de Bar, que és on hi ha el museu, n'hi ha una que per mi és l'originària, la que ens ha donat el nom, i també l'hem trobada a la zona de Cardona i Navàs. Aquesta varietat a França no està en conreu, però està en col·lecció i coneguda amb el nom de Vendrega. Doncs sabeu doncs, que a la zona de Costers del Segre, que s'està expeint una zona vitícola cap a Tremp Pallars, doncs a Vilamitjana ja l'estan utilitzant en un vi i li diuen Neral, que és una sinonímia, un altre nom donat a aquesta varietat. L'origen d'aquesta varietat, doncs en publicacions científiques que han estudiat varietats antigues, Canari i Batista, diuen de si és de la zona de Catalunya, és a dir, de la nostra zona explorada, o de Rieix, que és zona francesa, límit a la zona de Pallars, aquí en un esquema. Per concloure, què tenim fins ara? Doncs descrites i conegudes 13 varietats. Canaril, la que us he anomenat, que fins i tot a Itàlia es coneix, i això ho sabem per la comparança dels resultats de l'anàlisi genètica, es diu l'Oberdon. Altres que poden conrear-se a Espanya, Cadrete, Cruixent, que és de taula, que es troba a Gerri, Mancesco, també és antiga, Monet, Neral, Mandrega, són sinonímies. Aquestes que són conegudes, Moscatell d'Alexandria, Moscatell de Gramenut, s'han trobat a molta alçada i inclús madures. Desconegudes, 22, i estan agrupades en el document i aquí he volgut una mica que entenguéssim en quines zones es troben. Aquí tenim Sort, aquesta la Pirineus es troba molt propera a Sort, però també a les zones d'altitud. Aquí tenim un altre exemple de grups quan són les mateixes varietats però encara no batejades. Doncs la Pirineus 4, que és la que està ressaltada aquí, doncs això és la zona de Pallars i aquí tenim una zona en una vinya que és una col·lecció de varietats antiga que és a Castelló de Farfanya, que també s'ha trobat, i aquesta que hi ha la imatge perquè és un company que vam tenir a l'Incavi estudiant, em va dir a casa l'avi té una parra que neix a dins la casa, perquè van ampliar la casa. Aquesta és la Pirineus 4 trobada molt antiga a Vilobí del Penedès. Per acabar, doncs, hi ha aquí un patrimoni únic perquè són totes aquestes varietats blanques, totes aquestes negres, desconegudes i només trobades a la zona que us he posat aquí entre parèntesis. El futur l'estem estudiant i tornem a les eines tradicionals, l'empelografia, perquè si la genètica ens donava que totes aquestes parres trobades en diferents zones es tractaven de la mateixa canaril, doncs estem veient reproduïdes en els testos que algunes són més pigmentades, per tant el raïm inclús podrà tenir més color i fer-ne un vi de més intensitat de color, o d'altres que poden tenir estudiades una forma diferent de és la mateixa varietat, però possiblement aquesta més rústega, més dentada, tindrà més adaptació i resistència a malalties. Aquest és el futur en estudi que parteix d'aquest treball originat en el passat a Pirineus. Gràcies. Bé, la següent presentació és cas de la granja Salgot, selecció de genètica porcina més adequada per a la producció ecològica en funció de paràmetres productius i la qualitat del canal i de la carn. Ens la presenta Joel González. Ja està.
gràcies per convidar-me. Prometo no enrotllar-me gaire, tenim el temps just. Bé, el títol de la presentació és el que m'han dit ara mateix. Ens van convidar des del nostre grup, a Qualitat de Producte, a fer una presentació sobre un dels estudis que fem habitualment sobre qualitat de carn, i vam intentar trobar-ne un que s'adequés al màxim possible a la ideologia del Congrés. Se'n va una mica potser de les altres xerrades, perquè tot era d'agricultura, vegetal. Jo parlaré de carn. Per tant, tot el romanticisme i històric potser me'l saltaré i anirem directament al que fem habitualment, que és mesurar empíricament la qualitat del producte per ajudar a les empreses a escollir quins són els millors paràmetres per aconseguir un producte diferenciat. En aquest cas, Salgot volia fer una granja ecològica i per això necessitava tenir uns animals que fossin adequats, escollir uns productes que també fossin adequats i que fossin acceptats pels consumidors. Us explicaré una mica, resumint molt, tot l'estudi que vam fer amb l'empresa Salgot. Per situar-nos, nosaltres estem aquí a Monells, Baix Empordà, el nostre grup de recerca és qualitat de producte, veieu que estem aquí al mig de camps, per tant, el romanticisme no us l'explico, però estem propers al sector agrícola. I l'empresa Salgot, molts de vosaltres ja la coneixeu, fan productes elaborats de qualitat. És una empresa que també potencia molt tot el tema tradicional, donar uns sabors antics, sabors tradicionals de tota la vida. Doncs, precisament per això també ha sigut un dels motius que hem escollit aquest projecte. La granja que van construir és aquesta anomenada El Saú, que està al Parc Natural del Montseny, i és purament ecològica, i ara veureu quins són aquells paràmetres que ens van demanar que els ajudéssim a seleccionar. Són genètiques d'animals, dietes d'aquests animals i com podíem millorar el producte elaborat final. Com alguns de vosaltres poder saber, si esteu basats al tema ecològic, la producció ecològica recomana no utilitzar tant races industrialitzades, molt seleccionades genèticament per fer magre, sinó que recomanen utilitzar races una mica tradicionals que siguin resistents d'alguna manera a un entorn una mica diferent, més a l'exterior, en produccions una mica més amb grups grans, fins i tot més resistents a malalties, perquè el tractament amb medicaments no està gaire ben vist des del punt de vista de la producció ecològica. Per tant, vam anar a buscar aquestes dues genètiques que podrien ser útils. Una era la raça d'Uroc, una raça de grassa, força coneguda últimament perquè la carn d'Uroc s'està posant de moda, entre cometes. L'altra poder que no coneixereu tant és el porc negre mallorquí. És una raça rústica, endèmica de les Balears, aquesta en concret és de Mallorca, i és una raça molt més grassa fins i tot que la de Duroc, i volíem veure si aconseguien tenir una carn més infiltrada, de més qualitat i que donés un gust més propers a aquells que poder buscar, que era el porc català de tota la vida, que es va extingir. Llavors era un mascle finalitzador, porc negre, amb un large white que, per no donar tant de greix, es va creuar amb una raça una mica més magra. El segon objectiu era, el que us deia, seleccionar una dieta que també fos adequada des del punt de vista nutricional a poder ser per tenir un producte també que poguessin comercialitzar com a saludable. Per això es va fer una dieta amb àcid oleic per aquests animals i, a més, amb els productes elaborats es va intentar reduir la sal i el greix, perquè amb el producte elaborat també poguessin anar amb una línia o amb un nínxol de mercat que volgués aquesta qualitat saludable dels productes. La granja d'aquesta és nova, de l'any 2010. És un estudi, no és d'aquest any, sinó que fa 4 o 5 anys que ho vam fer, però bueno, l'hem recuperat una mica per aquest congrés. Vam fer el següent disseny experimental. Van agafar femelles, mascles castrats dels dos tipus genètics. Van fer les dues dietes per fer un seguiment fins al producte final per veure quina qualitat del greix tenien aquesta carn i aquests productes elaborats, el pes del sacrifici una mica més elevat de l'habitual perquè incorporessin encara més greix i el sacrifici en 6 dies diferents. Quines mesures fem nosaltres? Ai, me sentiu? Perdona. Quines mesures fem nosaltres per determinar la qualitat empíricament d'aquest producte final? Doncs primer la canal, anem a veure si tenen un bon rendiment, si tenen bons greixos perquè puguin fer els productes elaborats com tocaria, amb les proporcions i formulacions que els hi va bé.
no hi entraré massa més. Són mesures empíriques, habituals, després les explicarem més els resultats. Pel que fa a la carn, com podem saber que la carn és de més qualitat o menys en funció de les genètiques, de les dietes, els paràmetres que hem definit abans? Doncs tenim una sèrie de mesures empíriques que es basen en la mesura del pH, l'acidesa, mesures de contingut en greix, el color, són tots aquests paràmetres que l'empresa decidirà si són adequats o no pel tipus de producte que vol comercialitzar. Tot això són mesures que podem fer. A més, perdó, la composició d'àcids grassos, després explicarem els resultats. Què més vam fer? Bueno, anem a veure si el consumidor ens acceptarà o no aquesta diferència de producte en funció d'aquestes genètiques i si és realment adequada des del punt de vista d'acceptabilitat. Per això cal fer un estudi de consumidors. Vam fer un estudi amb 150 consumidors, amb carn fresca, i els vam donar a provar, i van decidir en una escala de l'1 al 9 si era molt acceptable o si era molt tendre, els dos paràmetres que l'empresa volia saber per després decidir cap on dirigir la seva estratègia. Els productes, doncs, en van fer 5, botifarra fresca, blanca, catalana, fuet fermentat, llonganissa fermentada i una altra que era costella de porc directament per veure si amb estudis de vida útil també podíem trobar la millor manera de comercialitzar aquest producte. Les quatre formulacions utilitzades per intentar donar una sortida a un producte, a part d'ecològic, més saludable, van ser aquestes quatre combinacions de reducció de sal, de greix, la combinació d'elles o el control, sense tocar res. Pel que fa a una comprovació a nivell microbiològic era necessària, per tant també vam veure que necessitàvem fer l'anàlisi de vida útil d'aquests productes perquè quan tu redueixes greix, redueixes sal, estàs afectant a la vida útil d'aquell producte, anem a veure si les condicions es veuen inalterades. Per fer això també es va utilitzar un panel entrenat d'IRTA que valorava si de tres productes, un que era diferent el detectaven com a diferent o no. Si el detectaven com a diferent, volia dir que era prou significativa la reducció d'aquesta sal i greix perquè el producte final es veiés afectat. Això ens dona una indicació de fins a quin punt podem baixar aquest percentatge de greix i de sal, que en aquest cas vam triar 25% de reducció en cada un dels dos casos, per veure si el producte es veia no afectat sensorialment i es podia donar una sortida comercial. També es va fer un petit estudi amb els envasos. Envasos, ja que és una línia ecològica, per donar una mica d'una imatge integral de producte ecològic, saludable, a més, anem a fer-ho amb un envàs que pugui ser biodegradable. També es va fer alguna petita prova de vida útil si es veia afectat o no per aquest tipus d'envàs. Resultats. Qualitat de la canal. Què vam veure? Com eren aquestes canals? Pues els més rellevants, els resultats més rellevants són aquests. Percentatge de magre, és a dir, quanta carn hi ha respecte al greix que tenim a la canal. I en les dues genètiques vam veure que la línia d'Uroc era una mica més magra. És a dir, el greix dorsal típic de les canals que es pot utilitzar per fer embotit, però que tampoc et pots passar, perquè després tindràs pèrdues econòmiques, no sabràs què fer d'aquell greix, eren més baixes amb el d'Uroc. Però després que eren més adequat des del punt de vista de rendiment, la línia d'Uroc que no pas el porc negre. El porc negre és una línia molt poc diferenciada, hi ha molta variabilitat interna dintre la genètica i hi havia uns espessors de greix bastant bèsties. Per tant, a l'empresa no li interessava tant, després ho veurem. Els espessors de greix, el que dèiem, en el d'Uroc era menor que en el porc negre i comparant els sexes, que l'empresa, com que es fa la seva producció, es faran els seus creuaments, tindrà mascles i femelles, també volia veure com era aquesta diferència. Vam veure que els mascles castrats, no se'n va gaire de tot el que s'ha vist a la bibliografia, tenen molt més greix que no pas les femelles. Per tant, fins i tot podien jugar una mica amb orientar el producte cap a fer un tipus d'elaborat o un altre en funció del sexe. Per tant, també era un resultat bastant interessant per a ells. Qualitat de la carn des del punt de vista tecnològic, és a dir, totes les mesures empíriques de la qualitat final de la teva carn. Amb les dues genètiques vam veure que no hi havia quasi diferències pel que fa a la qualitat final de la carn quan la provem. No sensorialment, sinó com a carn que tu cuinaràs i processaràs i no trobaràs cap diferència d'una respecte a l'altra. Només en un cas, la conductivitat elèctrica no és rellevant, que és el greix infiltrat.
aquell greix infiltrat que a tots ens agrada pel tema sabor, bueno, a tots no, però en el nínxol de mercat al qual volien anar valora que hi hagi greix infiltrat, era més elevat en el cas del Duroc que en el cas del porc negre. Això contradiu una mica tot el que havíem dit fins ara del greix dorsal. Què vol dir? Que el Duroc genèticament té la capacitat d'infiltrar greix, no de posar-lo a la part dorsal, al revés que el porc negre. El porc negre té una certa qualitat de posar el greix infiltrat, però no prou com el Duroc, o no tanta com el Duroc. I en canvi s'hi posa molt més greix dorsal. Això per l'empresa què li diu? Per rendiment, millor el Duroc, perquè m'està posant greix infiltrat i no me posa greix dorsal. És una resposta bastant bona per l'empresa. Què més vam veure? Els àcids grassos. Vam veure que el percentatge de poliinsaturats era més elevat en Duroc, els saturats més elevat en porc negre. Un altre punt que també t'indicava que poder havia d'anar cap al Duroc. I el percentatge d'àcid oleic, quan vam provar una dieta més rica en oleïnes, es va incrementar, va ser bastant positiu, però posar oleïnes en el teu pinso és car. Llavors, veurem després les conclusions, es va optar per continuar la seva producció amb un entremig de les dues. Vale? Ja està. Va, doncs un minut i acabo. Sensorial de la carn. Veiem que no es va veure diferències, ni per un costat quan provaven el Duroc com quan provaven el porc negre, no es veia una diferència clara. Per tant, podien comercialitzar tant un com l'altre sense problemes i no era un factor crític per decidir. I de producte elaborat, només resumir una mica els resultats en aquesta diapo. Reduint sal i greix no va afectar la percepció sensorial dels productes. Què vol dir això? Que podia reduir aquest 25% en quasi tots els productes i el consumidor no ho notava. Punt a favor per comercialitzar-lo, per donar-li un valor de saludable en el teu producte. Així és com ho han acabat fent. Excepte en el cas del fuet, que en el fuet els gustos, el potencial sabor que té la sal, al reduir aquesta sal, detectaven que era diferent aquell producte. Per tant, el fuet és una mica delicat canviar els gustos que té posant-hi la sal i el greix. Quan el redueixes, tot això es perdia una mica. Per tant, en aquest no l'han canviat la formulació. En el cas dels envasos, vam veure que amb botifarra i costella el tipus d'envàs biodegradable va funcionar igual que l'altre. Per tant, vam poder fer un producte integral venent ecològic, venent saludable, venent un producte que està envasat en un envàs biodegradable. Vale? Conclusions. L'empresa va decidir que el tipus genètic era el Duroc, el més adequat, ja ho hem dit abans. Per raons econòmiques van trobar aquest entremig entre la dieta amb oleic i sense, perquè tot i així la dieta control ja era prou elevat, el contingut amb oleic. Els productes carnis en nivells reduïts de sal i de greix van donar resultats favorables i es va confirmar el potencial d'aquests sistemes d'envasament biodegradables per comercialitzar correctament el seu producte. Per tant, l'estudi va permetre a l'empresa escollir tots aquests paràmetres que són més adequats per fer una línia de producte a base de porcí, ecològic, sostenible i que pugui ser, des del punt de vista saludable, atractiu pel consumidor. I ja està, 11 minuts. Bé, moltes gràcies. Anem ja amb l'última xerrada del bloc, que és innovacions en la fertilització dels cultius extensius. Què hi ha i cap on anem? Per part de Francesc Domingo. Bon dia. Em dic Francesc Domingo i... Em dic Francesc Domingo i estic a Mas Badia, que és un dels centres que el Josep Maria Montfort ha mencionat que estaven dintre del consorci o consorciat amb l'IRTA, tot i que no directament depenent. Estem a la zona de l'Empordà, però de fet treballem pel conjunt del país. El que parlaré és de les innovacions que en el nostre centre hem propulsat o hem intentat portar en la fertilització dels cultius extensius al llarg de l'última dècada o una mica més, i la xerrada la dividiré en tres parts. Per el tipus d'audiència m'ha semblat bé explicar quatre generalitats sobre la fertilització dels cultius extensius. Després explicaré aquestes innovacions i finalment un breu esment de la divulgació que fem i de l'assessorament que fem.
respecte a les generalitats, sobre aquesta fertilització, ja ens interessa parlar principalment de en quin moment apliquem els adobs, els fertilitzants, quins productes utilitzem, com ho apliquem i quina dosi. Bàsicament el que ens interessa és això, decidir, prendre decisions sobre això, que estan lligades entre elles, és a dir, en funció del moment la dosi és diferent, en funció del producte el moment pot ser diferent, etc. Pel que fa al moment d'aplicació dels adobs, de forma breu, els cultius extensius tradicionalment s'han fertilitzat abans de la sembra, que s'anomena aplicació de fons, i en què s'apliquen els macronutrients, que és nitrogen, fòsfor i potassi. I quan el cultiu ja s'està desenvolupant, abans del creixement més gros que fa en cert moment, s'aplica nitrogen i s'anomena aplicació de cobertera. Pel que fa al producte, als productes, cal destacar les dejeccions ramaderes. En la presentació primera del Josep Maria Montfort ha dit que Catalunya té, no recordo el número, però un pool important de producció porcina i per tant i altres orientacions ramaderes, però porcina, per tant hi ha molta quantitat de purins que contenen nutrients i que cal aplicar i que no es poden portar lluny. I d'altra banda hi ha esmentat que dels conreus més del 60% són cereals i farratges, és a dir, cultius extensius, que són els que reben aquestes, principalment els que reben aquestes dejeccions ramaderes i altres productes orgànics com compost, llots de depuradores urbanes, etc, etc. I tradicionalment o gairebé obligatòriament en la major part dels casos, les aplicacions aquestes se fan abans de la sembra dels cultius. I com he dit, això, aquests materials contenen nutrients i són un fertilitzant pels cultius important. També hi ha els adobs minerals, que també s'usen, evidentment. Hi ha els que contenen els principals macronutrients i simplificant-ho molt, que s'apliquen en fons, i els que només porten nitrogen, que per un comportament diferent en la dinàmica d'aquest nutrient, s'apliquen normalment en cobertura. Pel que fa a la forma d'aplicació, i em refereixo principalment a les dejeccions, hi ha les aplicacions com la que mostra la fotografia, si es veu bé, en vano, aquesta és la tradicional, en el cas dels purins o similar en el cas dels fems, que requereixen un enterrat posterior, en què la distribució és relativament poc uniforme, això que hauríem de tenir una distribució que fos similar en tots els punts on cau aquest producte, tenim distribucions molt rares que no és pas un avantatge. I que a més provoquen, amb aquests sistemes, provoquen pèrdues per volatilització i per tant afecta el medi ambient. I en quant a les dosis aplicades, la tradició fa 20 anys, per dir alguna cosa, i abans també, era aplicar de forma rutinària una mica en fons, una mica en cobertora, però això no s'ajustava necessàriament a les necessitats del cultiu. O en tot cas, com que les necessitats del cultiu són molt variables, doncs això no aplicava a tots els casos. I normalment, amb tot això, arribem a que s'apliquen dosis elevades que tenen un cost econòmic important i també tenen efectes en el medi. Pel que fa a si anem a les innovacions de les que nosaltres hem intentat aportar, em referiré principalment a les que fan referència a la millora en l'aplicació de dejeccions ramaderes i a les eines d'ajuda que podem aportar per millorar les decisions en quant a dosis, moments, etc. Pel que fa a les dejeccions ramaderes, com deia, estan lligats el moment, el producte amb la dosi, etc. Si ens referim al producte aplicat i la dosi, el que veiem és que hi ha una gran variabilitat en el contingut de nutrients que tenen les dejeccions. I això es deu poder veure aquí. Per exemple, per un purí de porc d'engreix, de mitjana podem considerar que contenen 7 quilos de nitrogen per metre cúbic, però això prové d'un número de mostres analitzades
en què n'hi ha que van des de 3 quilos de nitrogen, que és la meitat d'aquest estàndard, fins a, o menys de la meitat, fins a gairebé 12, que és gairebé el doble. I per tant, el que era tradicional, que era aplicar una dosi de purins determinada, no serveix com a gestió de la fertilització, ja que podem estar aplicant el doble o la meitat del que volem, si ens basem en un contingut mitjà. Llavors és necessari buscar, saber què contenen aquests productes i hi ha el sistema d'anàlisi, però que és costós, no és instantani, tarda, etc. I el que hem buscat són mètodes que permeten una mesura ràpida del contingut de nutrients. Destaca la conductivitat elèctrica, que es relaciona molt bé la conductivitat elèctrica dels purins amb el contingut en nitrogen i altres elements. Hi ha altres aparells que també funcionen, però la conductivitat elèctrica permet una automatització i instal·lar un conductímetre en les cuves que apliquen purins i que des de fora o des de la cabina saber quin és el contingut d'aquell purí que estic a punt d'aplicar. Pel que fa, un cop sabem això, un cop sabem quina dosi volem aplicar i quina quantitat de nutrients té aquell purí, podem decidir quina dosi de purí apliquem. I això, i això es pot fer amb aquests aparells. El que cal ara, o el que cal després d'això, és tenir equips que permetin aplicar aquestes dosis de forma fàcil i controlar-ho des de, en el moment de l'aplicació. I això també existeix. Hi ha sistemes que regulen el pas de purins des de la cisterna cap a l'exterior o que en controlen el cabal i que, per tant, això es pot automatitzar de forma més o menys fàcil ara actualment amb la maquinària que ja existeix. No dic que estigui extesa, però que existeix. L'altre aspecte important és de quina forma i en quin moment l'apliquem. La forma hem vist que amb el sistema tradicional que no eren aplicacions uniformes i tenien certs problemes, hi ha maquinària o hi ha equips que permeten aplicacions molt més homogènies, la quantitat que surt per cada tub és la mateixa, que permeten distribucions uniformes i que permeten aplicar-ho no només abans de sembrar, sinó quan el cultiu està creixent, que és quan necessita més nutrients. A part d'això, doncs, tots som conscients de que en la maquinària actual hi ha sistemes que permeten tenir un control de on se fan les aplicacions, en quin moment, etc, etc. En definitiva, ara, darrere d'un tractor, hi pot haver una màquina que en sigui capaç de conèixer quin és el contingut de nutrients dels purins que estem aplicant, que sigui capaç de regular-ne la dosi, que no faci una distribució uniforme i que ens permeti registrar aquestes aplicacions. Això, com deia, existeix actualment, és qüestió d'extendre-ho. Pel que fa, canvio una mica, pel que fa a la dosi de nutrients que cal aplicar, sigui, ja no em falta gaire, la dosi de nutrients que cal aplicar, s'ha fet recerca perquè cada tipus d'adob pot ser diferent i en cada moment s'ha fet recerca important pels diferents cultius, etc. I això s'ha traslladat amb una eina, un programa informàtic que permet calcular quina és la dosi adequada en cada moment. Això, m'ho salto ja directament, això ens permet, aquest sistema ens permet decidir la dosi en fons i la dosi en cobertora, però amb nous sistemes de reg i nous sistemes d'aplicació es poden fer aplicacions de cobertura més tardana que, mentre que aquí estem preguntant en el terra què té i no en el cultiu que necessita, però ja ens serveix, aquí forçosament hem de preguntar al cultiu què és el que necessita per poder-li aplicar. I això se fa amb sensors òptics, bàsicament. Sensors òptics que, mesurant el cultiu amb diferents longituds d'ona, sigui de forma manual, inicialment de forma manual, ens permet decidir quines són les dosis de nitrogen, bàsicament, aplicar en aquests moments més tardans, però ja s'està treballant i, de fet, ja s'està utilitzant
satèl·lits, avions tripulats o drons per obtenir imatges que ens permeten decidir en aquests moments més tardants si el cultiu necessita aplicacions de nitrogen més aplicacions de nitrogen o no. I ja finalment, respecte a la divulgació, només dic que al llarg de tots aquests anys això ho hem estat divulgant el sector i assessorant a agricultors a través principalment de dues eines. Nosaltres ens dediquem a fer jornades, fulletons informatius, etc., però principalment a través de dues eines, que són els plans per la millora de la fertilització agrària que ha promogut el Departament d'Agricultura, que des de Mas Badia treballem a comarques gironines, Vallès i Osona, però també n'hi ha a la Catalunya Central, Terres de Ponent i el Delta de l'Ebre. Ens dediquem a fer jornades de demostració de diferents tipus i últimament amb un projecte Live Futur Agrari en què podeu consultar-ho i que s'estan promocionant o divulgant o demostrant aquestes tècniques. I ja està. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Doncs passem a l'última etapa d'aquest bloc, que és el debat. Per tant, demanaria, si us plau, que els integrants de la Fila Zero pugeu aquí davant. Ens acompanya l'Abel Mariner, que és catedràtic emèrit del Departament de Nutrició i Bromatologia dins de, i en el campus d'alimentació de Torribera de la UB. També ens acompanya Buenaventura Guamis, director general del Parc de Recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona, i m'ha dit que el segon atribut que tens en el programa no és correcte. I finalment, no hi és? Vale, doncs. La idea és que comenteu i puguem fer preguntes des d'aquí baix. Si no hi ha ningú del públic, jo sí que tinc alguna pregunta a l'últim ponent. Es controla, si ho he entès bé, sobretot el nitrogen dels purins. I pregunto, jo d'això no hi entenc gaire, però m'interessa. Des del punt de vista higiènic, és a dir, si hi ha escherichies, verotoxigènics o no, etc., en les dejeccions, això es controla? Cal controlar-ho o no cal? Perdona? Sí. En els purins destinats a fer d'adob, si ho he entès bé, es controla bàsicament el nitrogen, és a dir, els nutrients, dins del que es pot, perquè hi ha un marge molt ampli, com ha dit molt bé, no? La meva pregunta és, des del punt de vista de la higiene, és a dir, per exemple, no sé si la pregunta és pertinent o no, ja m'ho dirà, si hi ha Escherichia coli o no hi ha Escherichia coli verotoxigènic en els purins, cal controlar-ho? No cal? S'ha de fer? En general no, és a dir, el producte... en el cas dels cultius extensius seria una altra cosa amb altres cultius que si hagués d'estar en contacte amb el que després es consumeix pot tenir algun problema, això ho desconec, però en el cas dels cultius extensius les aplicacions són sobre o bé el sòl o el cultiu en fases bastant inicials, de manera que després quan amb un cereal, per exemple, es cull el gra no hi ha hagut cap contacte ni cap problema, hi ha passat prou temps com perquè aquests microorganismes principalment, si hi eren, que segur que hi són, no hagin desaparegut o que sigui. En el cas del farratge, que potser podria tenir més problema, si és, diguéssim, ja les aplicacions se fan prou abans de quan se consumeix o quan se talla, com perquè també hi hagi hagut que no siguin actius ja aquests microorganismes en el producte que es consumeix pels animals, o sigui pels humans. Fins on jo sé, és això, i sí. No es fa cap control en aquests tipus de cultius. O sigui, no es registren cap desgràcia com els cogombres d'Alemanya, per exemple? No. Fins on jo sé, no. De totes maneres, sí que hi ha... El majoritari és una aplicació directa, tal com jo he parlat, però també hi ha sistemes de tractament de dejeccions, sigui per obtenir biogàs, que com que se sotmeten a certes temperatures, doncs ja s'higienitzen, no només de microorganismes, sinó també de llavors de males herbes, etc. El procés de compostatge, si en algunes dejeccions se pot fer més fàcilment que en altres, també passa això, perquè hi ha un en el procés s'assoleixen temperatures elevades
del volum d'ejecció i també s'higienitza i per tant no és problema. Que normalment en productes frutícoles, i ara em fico allà on no em demanen, se fan servir més aviat aquests productes o que provenen de dejeccions o no, o d'altres productes orgànics, però que han passat un cert tractament i un cert procés d'higienització perquè tenen un contacte més directe amb algú que es consum potser més directament. I aquestes maneres, aquestes maneres d'aplicar les dejeccions valen igual per l'agricultor gran mitjà que pel petit? És a dir, ho pot aplicar igual o el petit té més dificultats? La tendència en general a Europa, que això també es va implantant, és que qui facin aquestes aplicacions siguin empreses de serveis, que són els que poden, té un cost aquest tipus de maquinàries, que poden assumir aquest cost perquè després rendibilitzen aquesta maquinària. Si el que és més tradicional, però que també va desapareixent, que és que cadascú tingui la seva cuba i petita i que se faci les seves aplicacions ell, doncs això, evidentment, implementar aquesta tecnologia és massa car per a aquestes explotacions. Però la tendència en general és que siguin empreses especialitzades que facin aquest servei. Sí, gràcies. Bé, bueno, per a parlar en públic prefereix parlar castellà, que m'explico millor. Bueno, esta mañana, a lo largo de todas las intervenciones, se ha hablado de muchas cosas, ¿no? Entonces, teniendo en cuenta hacia dónde va la alimentación en el siglo XXI, podemos hacer un análisis realmente si en Cataluña estamos aplicando bien las cosas, si tenemos todos los elementos, si realmente estamos todos en la misma línea. Y bueno, por un lado, en la charla, en la explicación que ha dado Josep Monfort, quedaba claro que tenemos capacidad a nivel de conocimiento, que hay interés por parte de empresas, por parte de cooperativas, de agricultores, de ganaderos, pero yo haría una reflexión para ver si realmente estamos analizando la situación y el entorno que nos rodea a nivel europeo, a nivel mundial, y si realmente sabemos enfocar toda la investigación y toda la colaboración hacia lo que realmente nos va a demandar el mercado, nos van a demandar tanto a nivel de Cataluña como a nivel exterior. Evidentemente exportamos, competimos con otros países y desde mi punto de vista veo que por un lado las universidades, los centros de investigación estamos haciendo un esfuerzo importante por integrar conocimiento y por colaborar. La prueba de ello es que en universidades como la nuestra, la Autónoma, pues tenemos el CRAC, tenemos el CRESA, centros mixtos donde está tanto la Universidad Autónoma, el IRTA, el Consejo Superior de Investigaciones Científicas, la Universidad de Barcelona. Si ahora, de acuerdo con el plan estratégico de Cataluña, realmente se están creando las bases para poder abordar esos retos que tenemos de forma conjunta. Pero, sobre todo, hace falta que haya confianza y que haya conocimiento real de lo que estamos haciendo, por un lado, los centros donde generamos conocimiento y, por otro lado, de las necesidades reales del día a día, de los problemas que tienen los empresarios, agricultores, ganaderos, cooperativas. Y ahí es donde creo que, de alguna manera, en algunos casos no estamos sintonizando. Estamos por una alimentación más sana, más saludable, apoyamos la ecología, apoyamos el medio ambiente,
analizamos huella de carbono, analizamos huella hídrica, pero realmente las explotaciones a nivel general y la alimentación que estamos creando para el futuro, ya sabemos que Cataluña, bueno, en el mundo solo hay un país que es Estados Unidos, que es a 100% autosuficiente a nivel agroalimentario y es estratégico para el país. Cataluña, se habla siempre de estrategia, que necesitamos tener más producción para autoabastecernos, pero no llegamos a ser totalmente autosuficientes, ni mucho menos. No tenemos los espacios adecuados para todo esto, pero además no sé hasta qué punto lo estamos adoptando como estrategia. Yo creo que tendríamos que plantearnos entre todos esta estrategia, porque es vital para un país y porque es vital para el futuro de la producción agrícola, la producción industrial, ganadera, en Cataluña. Entonces, a mí me gustaría, primero, promover que nos conozcan más a las universidades de lo que nos conocen, que las universidades hagamos un esfuerzo porque seamos mejor conocidos y que sepan, sobre todo, qué es lo que estamos haciendo y lo que podemos resolver. Yo cuando veía esta mañana la exposición que han hecho sobre los problemas del agua en una explotación vacuna, pues me estaba acordando del proyecto Melisa, de la Agencia Europea del Espacio, que tienen en la Autónoma, donde buscamos la autosuficiencia de unos astronautas que van a ir a Marte y que, por lo tanto, no van a llevar agua, no van a llevar comida, y si, sin embargo, pues se recicla absolutamente toda el agua, de las heces se cultiva un alga que produce oxígeno, pero además luego se va a utilizar para hacer proteína y para producir casi, diríamos, hamburguesas, aunque no sean tan buenas como las originales. Pero digo, bueno, y todo este conocimiento que se está generando y que estamos exportando a las agencias y todo esto, pues podríamos hacer un esfuerzo y acercarlo a una granja de vacas, por ejemplo, ¿no? Entonces, yo veo que en muchos casos las universidades, sí, estamos súper reconocidos, salimos en todos los rankings de las universidades de Cataluña, pero ¿realmente estamos dando a Cataluña lo que Cataluña ha invertido en nuestras universidades? El esfuerzo que se ha hecho, que las universidades, la mayoría son públicas, y aunque nos han pegado recortes brutales, a duras penas las universidades tienen para subsistir en la docencia, afortunadamente tenemos vocación investigadora y pedimos proyectos a la Unión Europea y pedimos proyectos con empresas y buscamos recursos hasta debajo de las piedras, por decir así, ¿no? Pero todo lo que hacemos es una pena que lo publiquemos tanto y lo aprovechen los chinos, los americanos, cuando al lado, en la puerta de al lado, tenemos una sociedad que nos está pidiendo que todo ese conocimiento lo apliquemos. Entonces, yo creo que es muy importante en este momento la colaboración de todos y el análisis de las necesidades reales que tenemos en nuestro entorno y que nuestras líneas de investigación, nuestros proyectos, los fijemos hacia las necesidades, porque a lo mejor nuestra línea de investigación mira un satélite de Saturno, pero es que lo que sabemos hacer soluciona muchos problemas que los tenemos al lado. Por lo tanto, yo haría una reflexión en ese sentido y animaría a todos a colaborar y a conseguir que Cataluña, ya que tenemos el primer sector agroalimentario y ya que tenemos esa capacidad,
sea un referente a nivel de la Unión Europea y que, ante todo, comamos bien, comamos con buena salud. Los alimentos funcionales son parte del futuro, pero el alimento funcional se puede empezar a construir desde la propia granja o desde el propio campo de cultivo. No hace falta aplicar tecnologías. Luego ya aplicaremos las tecnologías que no se carguen lo que se hace a nivel de granja y a nivel de cultivo, porque de eso también podríamos hablar, que el esfuerzo que se hace por un lado no lo protegemos luego por el otro, o el mismo consumidor no sabe ni cómo manipular un alimento y, por lo tanto, no saca todo el partido que puede sacar. Bueno, creo que hemos hablado muchas cosas. El doctor Mariner, bueno, si quiere... No, bueno, evidentment estem d'acord. Només potser voldria subratllar algunes coses a part de les preguntes que ens vulgueu fer. No? El sector alimentari té un... En certa manera té un problema, i l'ha tingut també l'universitat, i és de que hi ha arribat relativament tard. És a dir, així com les universitats creaven per iniciativa pròpia, parlo una mica d'història, moltes carreres, els temes relacionats amb l'alimentació en el món universitari es consideraven que eren una mica massa aplicats, massa fàcils, i per això la universitat ha arribat una mica tard a agafar-se seriosament els temes d'alimentació. Jo sempre comparo, jo soc catedràtic a la Facultat de Farmàcia, ara estic al campus de l'alimentació de la Universitat de Barcelona, no? Doncs des de fa segles, molts segles, la universitat ha reconegut que per tractar amb els medicaments era una cosa prou important com per justificar una carrera. I en canvi, fixeu-vos bé, molts d'aquí ho sabreu, quan han començat a haver-hi carreres del sistema universitari català i el conjunt d'Espanya relacionades amb l'alimentació i d'aliments en prenem més que de medicaments, se suposa, no? Doncs fins fa als anys 90, no fa ni 20 anys que no hi havia, Espanya no produïa ni llicenciats en ciència i tecnologia d'aliments, ni en nutrició humana i dietètica, i ara, tot just ara, comença a la Universitat de Barcelona un grau de gastronomia i cuina. Fa 20 o 30 anys la gent se n'enreia de la cuina i no l'agafaven en sèrio, i en canvi tothom anava al darrere d'en Fran Adrià. I alguns ja ho veiem a venir, però no tenim aquest respecte. La universitat ha arribat una mica tard amb això, però ja ha arribat. I de fet, experiències antigues també n'hi ha moltes. A mi sempre m'agrada recordar, i no us preocupeu que no es clou cap rotllo, però vull dir, Pasteur, molta gent li pregunteu què va fer i tothom parlarà de vacunes i de microbis. No, no. Pasteur va començar fent universitat-empresa i les seves primeres investigacions, segle XIX, van ser pagades per cervesers per millorar la cervesa. I a partir d'aquí va començar a veure microbis i d'aquí va saltar l'altre. Però va començar per voler resoldre problemes molt concrets dels cervesers de Lille, que li van dir, nosaltres li donem quartos si vostè treballa i ens soluciona la cervesa. Bé, doncs això, que no és tan nou, és el que avui l'universitat sí que s'ha adonat i estem en condicions de fer. També he dit en Joan Maria Monfort una cosa que és molt veritat, i és que el món, la indústria alimentària, no té massa glamur. Hi ha unes quantes preguntes que m'han quedat per fer, però no vull allargar-me massa perquè suposo el temps s'acaba, però alguns dels que heu parlat abans, per exemple, a mi m'agradaria preguntar-vos si algú vol dir alguna cosa, per exemple, com es comporten les cadenes de distribució davant dels productes de qualitat com poden ser les pomes d'alta muntanya? O us escanyen amb els preus i no hi ha manera de fer un producte bo perquè després no té sortida? I ho pregunto una mica dràsticament i em podeu contestar. Per altra banda, per exemple, també en algun moment s'ha parlat del tema del paper de la genètica. Com tenim el tema dels transgènics quant a la percepció social? Perquè vivim una societat... aquí està. I aquí hi ha molta feina a fer, també. Perquè la nostra societat tipa, més o menys tipa, no tothom, malauradament, però vull dir, doncs que solucionant els problemes d'alimentació, ara li ha entrat una pila de manies i són tothom gent molt fina, que no, per exemple, a mi m'ha cridat molt l'atenció, i per tant que salto un tema a l'altre, però sé que passa el temps, a mi interessa molt el que s'ha dit. Per exemple, en algun cas resulta que, si ho he entès bé, la producció per hivernacles té un impacte ambiental menor que la produïda per terra. Però si aneu al consumidor exquisit, que és ecologista i que busca productes naturals, li pregunteu, vostè què vol, un producte de la terra o el vol d'hivernacle? Diu, ui, quin horror, l'hivernacle, tecnologia, jo el vull de la terra. Aquí tenim feina de la llarga, perquè esclar, a base de lo políticament correcte ho esquematitzo una mica perquè tenim poc temps, tot això admet molts matisos, no? Però crec que tots els que ens dediquem a aquestes coses, tant els que més o menys investiguem i divulguem i sobretot els que produïu, tenim una molta feina en convèncer el públic de què és el que li convé menjar i què és el que convé produir perquè el medi ambient
no se'n ressenti, però que no vivim en una sala blanca, ni tots podem anar a fer de neurorurals a Ossera a fer uns formatges magnífics, que els fan allà concretament, però que si no n'hi hauria formatge per tothom. No sé si m'explico, però vull dir, aquest em sembla que és un dels problemes i que sobretot sospito, i això no ho conec i ho someto a la vostra consideració, que el pagès, el petit productor, és el que aquí ho té més difícil. És a dir, per una banda, valorem molt aquests productes, diguem d'artesanals, diguem-ne com vulgueu, que tenen un gran interès i que contribueixen a donar variabilitat, però que no sé si tots plegats estem prou disposats a ajudar-los comprant els seus productes al preu que mereix. I no sé si sempre la distribució col·labora amb això o no. No sé si amb això poso temes sobre la taula, com si s'han tractat en altres moments, no em podré quedar amb vosaltres aquesta tarda. Agricultura té l'Smart Fruit, i també, doncs, perquè per cert, el tema a tractar aquesta tarda d'Smart Fruit al Palau de Congressos també podria ser interessant, no? Què passa amb la pressió que fan les cadenes distribuïdores de que, com que també tenen un públic molt fi, doncs demanen uns nivells de pesticides per sota dels màxims legislats? I com s'ho ha de fer el pagès per produir els preus que li volen pagar, però que no volen ni un bri d'un pesticida perquè, ui, ui, que això és química. No sé si m'enteneu el que vull dir. Aquesta tarda deixarem de parlar, precisament. Són temes que estan molt sobre la taula. És a dir, menjar és molt important, la qualitat del menjar també és molt important, però cal introduir racionalitat. Com deia no fa massa en un altre foro, un sociòleg que potser vols coneixereu, un Joan Subirats, diu, la nostra societat es mou a nivell, ell parlava de política en general, de dos sentiments, la por i les emocions, i poc de la racionalitat. Em temo que en el món dels aliments estem igual. Tothom té molta por, dels pesticides, de la química, de lo sintètic, no sé quantes coses més, no? I tots ho volem molt fresc i molt natural i molt exòtic i molt raret, i no apliquem massa la racionalitat. I crec que aquí, doncs, hi ha molta feina a fer per un sector que, com ha dit molt bé el professor Guamis, doncs, l'autoabasteixement agrícola és molt important. Em permeto aquí dir-vos una cosa que alguns dels aquí presents segur que saben molt més bé que jo, sobretot els que saben economia. Una de les raons, i això ho tenim oblidat, o potser no tenim prou present, una de les raons per les quals, per dir-ho així molt simplificadament, el món occidental, Estats Units, guanya la batalla al món soviètic, no és per la guerra dels galàxies d'en Reagan, no. És perquè el món occidental tenia soja, tenia pinsos i tenia l'agricultura ben cuidada, i el món soviètic havia seguit les idees de Lysenko, que no tenia ni cap ni peus, i no es podia autoabasteixer. I es va haver de rendir, no tant per dificultats de la tecnologia més avançada, sinó perquè no podia alimentar els seus ciutadans. I aquesta és una de les raons de les seves caigudes. I això potser hauríem de recordar-ho, si se'm permet l'acudit, si algun dia aquest país, doncs, també pot decidir per si mateix, potser també caldrà que estiguem ben abastits d'aliments per si les mosques. Per tant, és tot molt important. Perdoneu que me n'he anat potser una mica per les branques, però em sembla que els temes d'alimentació donen per molt. I que, per tant, doncs, subratllant el que ell ha dit, i evidentment que les universitats, com deia el Josep Maria Brigall, que és membre d'aquesta casa, d'aquest institut, i que va ser rector de la Universitat de Barcelona, les universitats públiques estan pagats amb impostos. Per tant, els ciutadans i les empreses que paguen impostos tenen tot el dret a demanar els nostres serveis. I nosaltres tenim tot el deure d'espavilar-los al màxim. I les universitats, penseu que tenen molt. La de Barcelona té facultat de medicina, de farmàcia, de mil coses més, que poden aplicar-se amb aliments i que ara s'està aplicant amb aliments. Ara molts grups de recerca que feien ciència bàsica ara s'han adonat d'una altra cosa que també va dir Pasteur, per cert, amb un llibre que molts d'aquí potser coneixereu, que en el seu moment va ser revolucionari, un llibre que es deia La bioquímica dels aliments de Braverman, un llibre que va agafar la bioquímica, només s'aplicava a solucionar problemes humans, i que la va aplicar a la química d'aliments i al coneixement dels aliments. I la primera pàgina de dedicatòria d'aquest llibre era una frase de Pasteur que és molt important: no hi ha ciències aplicades, hi ha aplicacions de la ciència. I molts coneixements bàsics de genètica, per exemple, tenen una gran repercussió en l'alimentació, i aquí tenim feina de la llarga a fer. I perdoneu el rotllo, però em sembla que ho volia sotmetre a la vostra consideració. Tenim moltes coses per fer i molta necessitat de fer-ho i de treballar pels grans, pels mitjans i pels petits. No sé si anem bé de temps, o anem malament, o anem regular, o podem... Bueno, pues muchas gracias a los organizadores y... Yo creo que ha valido la pena venir.